Hola, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes al tercer intercanvi ciutadà. Estem avui aquí per reflexionar sobre el tema que ens ocupa avui, que és el tema de l'edatisme com a forma de discriminació. És un tema que ha estat molt en la veu de les persones grans, amb els debats que hem tingut al llarg d'aquestes jornades participatives. Per tant, avui reflexionarem, crearem coneixement sobre aquesta temàtica. Sí? Bueno, ja us explicaré una mica l'estructura de tota la jornada d'avui. Esperem que sigui un dia molt ric, que traiem coneixement i que també traiem propostes. Sí? Propostes de línies de treball i de línies d'acció. Bueno, estem esperant aquí el regidor. Sí? Abans de que vingui, doncs jo donaré la paraula al Juan, com a membre del Consell de les Persones Grans, i ell ens presentarà una mica doncs, quin és el treball del Consell en tot aquest procés participatiu. I després jo us continuaré explicant el que farem avui. Endavant. Bona tarda. Espero que esteu bé, la fresca i tot això que ens està donant al dia, però aquí estem molt a gust. Estem molt a gust i m'agrada donar-vos la benvinguda a les persones que sou del Consell, a les persones que avui per primera vegada hi sou amb nosaltres. Soc el vicepresident associatiu del Consell i del Consell Assessor de la Gent Gran de l'Ajuntament de Barcelona, i es tracta que avui estem treballant els temes de la sisena convenció. Avui parlem d'edatisme i discriminació. L'edatisme i la discriminació, des que el Consell es va crear, es va començar a treballar i ja era abans el tema, s'està parlat sempre. Li havien posat altres noms i li posaven altres coses, però s'havia parlat sempre i es parlava sempre d'aquests temes. Però des del 2019 o el 2019 ençà han canviat coses, han fet coses que han fet que això sortís més a la llum pública, perquè l'edatisme en aquest moment s'ha convertit en la invisibilitat de les persones grans. S'han convertit en el maltractament, s'ha convertit en la solitud, s'ha convertit en un munt de coses, però és que quan parlem de discriminació estem parlant que el propi edatisme ha portat a la gent a la discriminació, però no solament de la gent gran. Parlem de la gent gran perquè és el nostre grup. Com sempre dic, treballem per la gent que vingui, que serà gran més enllà, però les coses que es passen a nosaltres no solament es passen a nosaltres, a tota la gent. Gent jove, gent gran, gent de totes les edats que estan subjectes als mateixos problemes, a la discriminació i més tard a l'edatisme. El dia 21 de març sabeu que farem la cloenda d'aquesta sisena convenció i que esperem que les conclusions que aportem siguin cada vegada més importants. Que no quedem amb aquell punt petit que tenim al millor al costat de casa, sinó que hem d'anar a la grandària, és a dir, allò que s'ha quedat fora, que s'ha quedat fora durant molt de temps i que les pròpies administracions tenen que tenir en compte. Administracions, altres ens i altres entitats que vulguin treballar entre nosaltres per poder dur a terme les nostres discussions. El Consell, aquests temes que s'ha treballat i està treballant, van ja sortien, com us deia, fa molt temps, però la primera reunió que vam fer de la sisena convenció era un dels temes més importants i continua sent, per desgràcia, un dels temes més importants. I com volem que no sigui durant massa temps, sinó que es pugui solucionar, ens interessa el que es deia. Aportar tot allò que tinguem dintre, aportar tot allò que necessitem perquè el propi Consell, la pròpia conclusió de la sisena convenció siguin prou eficients i prou clares perquè les persones que es manen, les persones que vinguin de les properes eleccions tinguin molt present que la gent gran, el que creu, el que opina i el que vol que es faci són aquestes conclusions que nosaltres trobem. Treballeu, poseu-se ben forts, aporteu allò que teniu que aportar, tot allò que creieu que és adient i possible perquè puguem dur-lo a terme, i no es quedeu parades. No solament tenim que treballar, sinó continua amb els grups de treball del Consell durant el temps que sigui necessari. Qualsevol persona, encara que no sigui del Consell, pot venir a treballar amb els grups de treball. I amb aquestes eines serà la defensa de la gent gran, la defensa del futur de la gent que ve, que espero que com nosaltres arribin a grans, amb tot l'honor i amb tota la grandesa, però que arribin a treballar pel Consell. I ara, en marxa, a posar-nos. A veure, us explico una mica. Com deia el Juan, avui és aportem i treballem. No? Què farem avui? Primer de tot, escoltarem dues ponències. Una la tindrem online, vale? Ara us presentaré la ponent. L'altra la tindrem aquí, sí?
Aquesta serà la primera part de la jornada d'avui. La segona part serà un debat que dinamitzarem. Farem grupets de treball, com l'última vegada, les persones que veu estar, i en cada grupet de treball se us donarà dues consignes molt, molt, molt clares, no? I a partir d'aquestes dues consignes serà com la manera que tindrem per després engegar el debat. ¿Vale? Molt important també, tenim la presència d'una fila zero, que després us les presentaré també, que són quatre persones especialistes i que l'objectiu és que vinguin també doncs, a nutrir de contingut aquest debat. Ha fet la presentació el Juan, us hem marcat una miqueta, sí? Abans de començar doncs, amb la primera ponència, tenim aquí també el regidor que hi ha vingut i ara em toca donar-li la paraula. No sé si t'ha donat temps. Sí, normal. Vinga, doncs presento el Joan Ramon Riera Alemany. Ell és regidor d'Infància, Joventut, Persones Grans i Persones amb Discapacitat i, a més, és president del Consell Assessor de la Gent Gran. Endavant. No, doncs, escolta, molt, molt ràpid, molts de vosaltres ja ens coneixem. Jo, de cara a la sessió d'avui, que és la de l'edatisme, sí que voldria compartir amb vosaltres alguna reflexió. Mireu, l'edatisme com a font de discriminació, en el fons, té un origen. I és el fet de no entendre que la societat és plural, que les persones som diferents. No? I fins i tot, jo m'atreviria a dir, va més enllà del fet de... Perquè, o sigui, només veient els mitjans de comunicació, només sortint al carrer, tu ja veus que la gent és diferent. Ja veus que hi ha gent de tots els colors, ja veus que hi ha homes i dones, ja veus que hi ha diferents orientacions sexuals, ja veus que hi ha gent de diferent edat, etc, etc, etc. O sigui, el fet de... No és només el fet de visualitzar la diferència i la diversitat, sinó que és el fet d'interioritzar aquesta diversitat. I puc posar exemples des dels més trivials als més greus. No? Exemples trivials. Doncs, escolta, tot just fa molt poquets anys, per no dir un o dos, que acabem de descobrir que les dones juguen bé al futbol. És així. O sigui, sempre donàvem per entès que la societat hi havia homes i dones, però no sabíem, com a societat, que les dones juguen bé al futbol. No sabíem, o sigui, molta gent dona per entès que per ser un bon jugador de baloncesto, de bàsquet, doncs s'ha de ser negre. No? Perquè als Estats Units, mires les competicions, tots són negres. No? O que per ser no sé què, doncs s'ha de ser no sé quantos. No? I de situacions casuístiques d'aquestes, mil, perquè ens costa, no? O sigui, a vegades el nostre cervell funciona per una calaixera, no? I tenim calaixets i aquí posem aquesta gent, aquí posem aquesta gent, aquí posem aquesta gent, no? I hem de saber interioritzar aquesta pluralitat. Doncs, escolta, una dona pot jugar magníficament bé al futbol. Com una persona gran, pel fet de ser gran, no té per què tenir deteriorament cognitiu. I una persona gran, pel fet de ser gran, no tenim per què infantilitzar-lo. No? I això ho estem vivint. I això, jo m'atreviria a dir, i especialment els últims anys, vull dir, de la mateixa manera que a vegades, i us ho dic com a responsable polític, de dir, com a responsable polític sempre treballes per l'avenç, pel progrés i tal, i hem fet avenços molt substancials en moltes coses, doncs, per exemple, en matèria d'edatisme, jo tinc la sensació que hem fet algun pas enrere, especialment amb la Covid. Especialment amb la Covid. Per què? Perquè hem, socialment, hem acabat patologitzant una edat. I tenir 75 anys no és una patologia, és una realitat material. O sigui, puc tenir 70 i pico d'anys, però no per això estic malalt. No per això necessito unes atencions especials o diferents. No? I això és el que hem de ser capaços, jo crec, nosaltres, o sigui, jo com a responsable polític, però també vosaltres com a societat, de, escolta, treballar per revertir. No? Maneres de fer-ho? Moltes. No? Acabem de treure, que no sé si la tenim a la carpeta perquè no l'he pogut veure, però acabem de treure la guia contra l'edatisme, o igual encara està impremta, no ho sé. Està impremta. Qui ho ha dit, això?
Ah, vale, vale, ja veig. Està impremta, vale? No, però és una de les coses que, per exemple, recentment estem treballant, perquè, clar, si poso un exemple, amb els professionals de la salut que hi treballo molt, bueno, els tinc a prop, clar, a vegades, des del desconeixement i des de la ignorància, doncs amb la cultura metge-pacient, doncs tens una certa tendència natural a acabar infantilitzant el pacient. I no és això, no? Llavors, doncs, escolta, els hem de donar les eines, els hem d'explicar que el que és, encara que sigui ben intencionat, no deixa de ser una discriminació a vegades. També estem vivint la situació de la bretxa digital, que ens preocupa i ens ocupa enormement, de dir, escolta, la tecnologia ha de ser per tothom, si no, no ens interessa. La tecnologia ha de ser estàndard, fàcil, per mi, per la meva mare i pel meu fill, no? Vull dir, independentment de la seva condició i forma de vida i educació. I això és de les coses que hem de posar sobre la taula i seguir treballant. Perquè, si no, cada vegada aniran sortint coses noves i cada vegada seran per menys gent. Cada vegada serà... O sigui, acabarem creant una elit tecnològica que seran els reis del mambo de tot. I això és el que a mi personalment, i us ho dic així, com a regidor de gent gran, em revolta. O sigui, no pot ser que per la simple bretxa digital doncs uns tinguin més oportunitats que d'altres. I això no pot ser. No pot ser que pel fet de l'edat uns tinguin doncs, més oportunitats que d'altres, no? O més serveis que d'altres, no? Que després hi ha tota la feina, diguem, que s'està fent al voltant de les cures, totalment d'acord. Que hi ha gent que necessita cures, totalment d'acord, però la necessitat de cura no ve determinada per l'edat. La necessitat de cura ve determinada per la capacitat d'autonomia personal que tenim cadascú de nosaltres. Jo amb 40 i pico, la Ruth també, la Marta, qualsevol de nosaltres, a l'edat que tinguem, podem ser o no ser autònoms. Això és el que determina la necessitat de cura, no l'edat. No? Vull dir que és de les coses que, perdoneu que avui sigui una mica vehement, però és de les coses que ens preocupen especialment, no? I en el marc d'aquesta, de la Convenció de la Gent Gran, ostres, ens agradaria que tingués molt d'èmfasi, de dir, escolta, tornar a posar tornar a donar un cop de puny sobre la taula, de dir, escolta, com deia aquell senyor de València, soy mayor, no soy idiota. No? El de la campanya, alguns ho coneixeu, no? El de la campanya aquella. I una de les coses que, per exemple, estem intentant treballar de cara a aquest mateix any és tornar a revitalitzar el Dia Mundial de les Persones Grans, que amb en Joan n'hem parlat alguna vegada. Escolta, dona la casualitat, perquè és així, la casualitat, que el Dia Mundial de les Persones Grans doncs és l'1 d'octubre, vale? I és el dia que va haver-hi el referèndum i bueno, ja ho sabeu, no cal que m'hi extengui. Doncs clar, això ha deixat molt... O sigui, l'actualitat política del moment ha deixat en un segon terme doncs que és el Dia Mundial de les Persones Grans. I una de les coses que ens agradaria tornar a posar sobre la taula, o sigui, donar un cop de puny sobre la taula, de dir, escolta, ja veig que... Ja acabo, vaig acabant, que si no em veig molt el temps, eh? Però una de les coses que volem donar un cop de puny a la taula és això, de dir, escolta, recuperar i reempoderem-nos d'aquesta data que és el Dia Mundial de les Persones Grans i que aquest dia tornem a sortir al carrer i ens visibilitzem. I les persones grans, que tota la societat se n'adoni doncs, una mica d'aquesta realitat. Jo res més, donar-vos les gràcies a tots, encoratjar-vos a tenir un debat el més fructífer i productiu possible. Sapigueu que amb aquest tema jo crec que ha quedat prou clar que em teniu al vostre costat, vull dir, és una evidència i posarem tots els esforços, els que tinguem i els que facin falta de posar-hi per intentar combatre aquesta discriminació. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies, Joan, a tu. Se m'escolta bé? Sí. Vale. Perfecte. Doncs ara a continuació la veieu aquí. Ella és la doctora Sacramento Pinazo. Està, si no m'equivoco, està a València, sí, ara mateix. Ella és presidenta de la Societat Valenciana de Geriatria i Gerontologia i és professora titular de Psicologia Social de la Universitat de València. I ella ens emmarcarà
tot el tema de l'edatisme i ens justificarà per què és necessari parlar-ne d'això. Us deixo amb ella. Gràcies. Gràcies, gràcies a todos y a todas las personas presentes. Agradecer al Consell Assessor de la Gent Gran que haya contado conmigo en esta sexta convención, Las voces de las personas grandes. El título es precioso porque hace falta participar para que se garanticen los derechos, por lo menos para que se escuche la necesidad de garantizarlos, ¿no? Hay mucho por hacer y de eso es de lo que quiero hablar. Voy a compartir la presentación. A ver si puedo. Aquí. La presentación luego la podréis tener para ver después, para poderla leer despacio, para lo que deseéis. Bueno, la pregunta era edadismo y discriminación, ¿por qué tenemos que hablar de esto? ¿Por qué hablar de este tema? ¿Que no se ha hablado ya bastante del edadismo? Pues no es suficiente. Y os voy a exponer en estos breves 30 minutos algunas razones de lo que dice la literatura científica sobre el edadismo, por qué hay que seguir hablando de edadismo y los retos que tenemos por delante. Así que esas serían como las dos partes de la sesión de hoy. Edadismo está en todas partes. Según el informe de la OMS, una de cada dos personas es edadista hacia las personas mayores. Hay países en donde todavía hay gran prevalencia de las actitudes edadistas, en otras se ha trabajado un poco más y hay menos, o en otras simplemente quizá es que ni siquiera se han hecho estudios de cómo está la situación. El edadismo está en todas partes y lo tenéis en un informe que se ha hecho por parte del Observatorio de Discriminaciones en Barcelona 2021. Está en el ámbito público y está en el ámbito privado. Está en todos los lugares en los que estamos, está en los hospitales, en centros sanitarios, sociales, en centros deportivos, culturales, en cualquier lugar en el que vamos, también en los centros de ocio y también en nuestras familias y entre las personas a las que conocemos. Hay mucho edadismo y cuando hablamos de edadismo o ageísmo, que se traduce también, o etaísmo, edatisme, hay personas o profesionales, investigadores, que diferencian el edadismo, o sea, una discriminación en función de la edad, que podría ser cualquier edad, un edadismo, una discriminación hacia las personas de edad joven o una discriminación hacia las personas de edad mayor. Pero hay algunas que cuando hablan de edadismo solo se centran en edadismo hacia las personas mayores y le llaman viejismo. Por ejemplo, en América Latina utilizan mucho más este término. A fin de cuentas, estamos hablando de una discriminación por razón de edad y en este caso, y dado que estamos hablando en una convención de las voces de las personas mayores, pues hablaré y me centraré en la discriminación hacia las personas mayores. Aunque debo decir, también desde Cataluña hay algunos informes bien interesantes sobre edadismo hacia las personas jóvenes. Por ejemplo, este estudio tan interesante del tratamiento mediático que se da en la prensa catalana digital sobre los jóvenes. Y solo tres ideas de las muchas que aporta este informe. Los jóvenes no aparecen como protagonistas de las noticias. Aparece a menudo vinculados a estigma. Una de cada cinco noticias asocia juventud a violencia. Y los colectivos, las asociaciones de juveniles, el género femenino, los extranjeros, los jóvenes sin estudios superiores, apenas aparecen en la prensa. Por tanto, también ellos sufren un edadismo, aunque no vamos a entrar en ese tema, ¿no? Algunas frases típicas podrían ser: eres demasiado joven para entender de esto. O en el otro lado de la pirámide de edad diríamos: yo ya no, a mí ya no, con la edad que tengo, o en mis tiempos. O podría decir la familia: no hace falta preguntarle nada al abuelo porque, o a la abuela, ella no se entera de estas cosas, podemos decidir por. Este es el problema grave del edadismo, es una forma de discriminación que se relaciona con la edad que tiene la persona, únicamente con la edad
con la edad y con toda la representación social que conlleva entrar en un grupo determinado de edad, porque ahí también tenemos tema para debate y hoy no tengo tanto tiempo, pero podríamos definir eso de la edad y la percepción de la edad que uno tiene, porque también es un tema de interés, ¿no? Es una discriminación y, por tanto, es una forma no legítima de distinguir a las personas, de excluirlas, de restringirlas por cualquier modo, utilizando argumentos no justos ni razonables, ni tampoco equitativos, y restringiendo esos derechos humanos y esas libertades que les toca como seres humanos que son. Ojo, porque a veces también se puede hablar de discriminación cuando estamos sobreprotegiendo a una persona o a un grupo, invisibilizando la voz de las personas mayores, hablando de las personas mayores como un todo homogéneo, cuando no se atienden las diferencias, por ejemplo, cuando imponemos la digitalización de toda nuestra vida y excluimos a algunas personas en concreto. Todo eso también es discriminación. Así que podemos discriminar, digamos, por activa, pero también por pasiva. La discriminación por edad o edadismo es uno de los ismos. Hay muchos ismos, como ahora luego veremos. El edadismo es dañino y ya hay investigación que avala que tiene impacto en la salud porque afecta al bienestar de las personas. Por tanto, tiene también un coste económico en salud, en enfermedades, en hospitalización, e incluso también hay un tipo de discriminación por edad que se asocia o va dirigida en concreto al ámbito laboral. Así que también tiene un coste económico porque se deja en desempleo a personas que por la edad que tienen a menudo no pueden volver de nuevo al mundo laboral. A menudo el edadismo se une a otras discriminaciones: sexo, raza, discapacidad, ser el colectivo LGTB. Y algo que diferencia al edadismo de otras discriminaciones es que cualquier persona, todas las personas podemos ser objeto de discriminación por edad en algún momento de nuestras vidas, por demasiado jóvenes para, o por ser considerados demasiado mayores para. Por tanto, está en todas partes, está en todos los ámbitos, también hay discriminación hacia las personas jóvenes, daña la salud, tiene un coste, cualquier persona lo puede sufrir y se une a otras. Por eso el edadismo puede ser una amenaza importante a la salud de las personas mayores. Salud psicológica, salud física y salud social puede provocar ansiedad y malestar, como bien indica esta reciente revisión sistemática, que una revisión sistemática es cuando se eligen un montón de artículos que tienen que ver sobre una temática concreta, se escogen con criterios de inclusión y se revisa todo lo publicado, se revisa las conclusiones a las que han llegado y, bueno, pues con eso se hace una investigación y está en concreto, es una investigación reciente del 22 que revisa cientos de artículos relacionados con la temática. También en otra investigación, en este caso es una publicación en formato de libro, también descubrieron los autores que las percepciones negativas hacia la vejez, la visión que cada uno de nosotros tenemos hacia la vejez y el envejecimiento, puede actuar como un determinante directo de nuestra salud mental. Pero además puede actuar como un moderador de las enfermedades crónicas y la salud percibida incluso ante eventos importantes de salud. Es decir, si tengo una visión más positiva de mí y de mi envejecimiento, a pesar de las enfermedades crónicas que tengan, esto no va a impactar en la salud mental. Y al revés, si tengo una autopercepción negativa, una visión negativa hacia mi vejez y el envejecimiento, afectará incrementando las consecuencias que tengan esas enfermedades crónicas sobre mi salud física, psicológica o mental. Por tanto, tenemos argumentos suficientes para hablar de la importancia, ¿no? Pero si fuera poco esto, ya hay también interesantes artículos recientes en grupos de personas mayores de 60 años que indican que cuando se une la soledad con el edadismo o el edadismo con la soledad, se aumenta el estrés psicológico y, por tanto, el malestar psicológico de las personas. Bueno, diferentes autores han hablado
del edadismo y los distintos niveles más cercanos a la persona, más individuales, intrapersonales, como por ejemplo puede ser el miedo a la muerte o el estado de salud que uno tenga. Pero también hay otros determinantes del edadismo que son más interpersonales, por ejemplo, la calidad de contacto que tenemos unas generaciones con otras, la calidad de contacto que se tiene con las personas mayores en general o con los abuelos en particular, también las representaciones que tenemos positivas o negativas hacia las personas mayores, pero también incluso los recursos económicos. Hay, por tanto, distintos determinantes del edadismo, desde los más intrapersonales, más individuales, hasta los más macrosociales. Hay diferentes niveles de determinantes de este edadismo. Así que si queremos hacer intervenciones para reducir el edadismo, deberemos atacar a cada uno de estos niveles, desde el personal hasta el intrapersonal, el interpersonal o el social. He dicho que el edadismo es una discriminación por razón de edad y por tanto se relaciona con lo que yo pienso sobre la edad en general, pero también sobre lo que yo pienso sobre las personas mayores, sobre lo que significa la vejez, sobre lo que significa envejecer. Cada uno tenemos nuestras ideas, que las hemos ido elaborando a lo largo de la vida por nuestra relación con personas de edad, por lo que afectan los medios de comunicación, por toda nuestra socialización. Y eso está ahí y nos afecta. Y nos afecta a la hora de mirar hacia otras personas que envejecen, pero hacia nosotros mismos y nuestro envejecimiento. Eso se relaciona también con lo que yo siento sobre la edad. Tengo miedo a envejecer, no me gusta envejecer, me siento mal porque tengo signos de envejecimiento. Y lo que yo siento hacia personas mayores, lo que yo siento hacia el envejecimiento en general. Y también se relaciona con lo que yo hago con respecto a la edad. Lo que yo hago con otras personas mayores o hacia otras personas, lo que yo hago incluso también hacia mi propia vejez o envejecimiento. Por ejemplo, cosas que puedo hacer frente a mi envejecimiento es dejarlo caminar y abrazarlo o hacer algo para luchar contra la vejez que llega, ¿no? Bueno, pues una noticia bien reciente decía que la edad de los españoles para hacerse retoques estéticos, porque no nos acaba de gustar que se van viendo algunos signos estéticos del paso del tiempo, ha bajado, no es a los 65 años, no es a los 35 años, sino que ha bajado a los 15 años, ¿no? Este culto a la imagen, este culto a la estética que impera el mundo en el que vivimos, pues aquí tiene todas estas consecuencias, ¿no? Un informe de la Sociedad Española de Cirugía Plástica Reparadora y Estética del año pasado, o el anterior, creo, decía que en España se realizan casi 400.000 intervenciones. Y ahí está por grupos de edad. Y como vemos, no son las personas de más de 60 las que más luchan contra el paso del tiempo. Son unos años antes. Por tanto, esto de el proceso de envejecer es algo que debemos trabajar mucho y todos, en toda la sociedad y en todas las edades. Seguramente todas las personas aquí presentes recordarán la película de Cocoon, esa piscina en la que se metió, o bañera enorme en la que se metían las actores para recuperar algo de juventud, ¿no? Emulando un poco aquel Ponce de León que se fue a las Américas para encontrar la fuente de la inmortalidad que cura todo y devuelve la juventud, ¿no? La verdad es que no la encontró, encontró Florida, y Florida casualmente se ha convertido en un lugar donde muchas personas van allí a pasar el final de sus días, ¿no? También pensando o creyendo o esperando o deseando que ese sol, esas playas, ese agua, esas aguas termales le puedan devolver algo de la juventud, ¿no? Así que esto de la búsqueda de la eterna juventud parece que hace mucho tiempo que está presente, ¿no? Y bueno, pues personas diversas hacen distintas cosas para que esa juventud no se vaya, no se escape de entre los dedos o que la vejez no llegue. Cuando uno se pasa haciendo demasiadas cosas, incluso, bueno, aquí hay muchas noticias, pero he seleccionado alguna, incluso algunas personas son
criticadas porque están contando el secreto de ser tan joven, ¿no? ¿Cómo puede ser que tengas 70 años y no se te note? Otras personas, unas hablan de ejercicio, otras hablan de dieta, otras hablan de milagros de cualquier tipo, ¿no? Preparando esta conferencia, se me ocurrió buscar cuántas noticias hay en Google que hablen de querer parecer más joven. Y me aparecieron 40 millones de resultados, que aparecieron además rápidamente, en 45 segundos. ¿Cómo parecer más joven? Quitarse años, que no se note el paso del tiempo. Este señor, por ejemplo, saltó a la prensa hace unos pocos años porque pidió a la justicia que él se sentía como de 40, 45 años y no quería que en su carnet de identidad apareciese que tenía 69 años, porque esto no le permitía ligar como él quería en la plataforma esta de Tinder, ¿no? Y bueno, pues no ganó el juicio, no le permitieron cambiar la edad que su DNI define, ¿no? Bueno, pues me fui a buscar a Google adaptarse a la edad frente a querer parecer lo que uno no es, adaptarse a la edad, y frente a aquella cantidad de resultados resulta que aquí solo aparece 1.400.000. O sea, nos importa menos adaptarnos a la edad que querer parecer jóvenes. Esto es un problema, porque hemos visto razones de discriminación, hemos visto la importancia del edadismo y, bueno, pues aquí tenemos mucho trabajo que hacer. No se trata de eliminar la edad ni de eliminar el paso del tiempo, sino ponerla en valor. Mostrar que la edad es el envejecimiento, la vejez es una etapa de ganancias, también es una etapa de pérdidas, pero cualquier otra edad tiene su momento de pérdidas y tiene sus momentos de ganancias. En todas las edades tenemos unas cosas y tenemos otras. ¿Qué retos creo que tenemos por delante, viendo lo que muestran las investigaciones y las revisiones de investigaciones? Bueno, pues por un lado nos falta más y buenas investigaciones. Por otro lado, nos faltan más y buenas aplicaciones de la legislación, porque sí que hay legislación que habla de la no discriminación. Y en tercer lugar, nos faltan más y buenas intervenciones. Quisiera dedicar un poquito de tiempo a cada una de estas tres pilares antes de llegar a mis conclusiones. Bueno, pues falta buena investigación. ¿Y por qué digo esto? Bueno, pues viendo simplemente un mapa de distribución geográfica de los estudios que se han hecho sobre el edadismo en el mundo, examinando 45 países distintos en un artículo publicado en el año 20, muy interesante, pues por ejemplo en España pues hay entre 3 y 14 estudios. Puede ser que sean 3 o puede ser que sean 13, pero hay pocos. Desde luego, si comparamos con la cantidad de estudios que hay en otros sitios, ¿no? Así que nos falta más investigación del edadismo y del edadismo en nuestra tierra, ¿no? Porque quizá no se ve igual la vejez en otros países o no se valora de diferente manera a las personas mayores en otros países. Debemos conocer aquí qué sucede, ¿no? Nos falta más investigación. Otro artículo también del año 20, también otra revisión sistemática, o sea, un análisis de artículos realizados sobre el edadismo, también situaba los artículos más importantes sobre los determinantes que llevan al edadismo. Desde 1970 todo lo publicado, y bueno, aquí no aparecía ni uno solo publicado o realizado en España, por lo menos dentro de la revisión que estos autores hicieron, que fue bien, bien, bien extensa. Si no sabemos cuáles son los orígenes, cuáles son las causas del edadismo, no sabemos cuáles son los determinantes del edadismo, pues poco podemos hacer para reducirlo, si no sabemos hacia dónde tirar, ¿no? Nuestras intervenciones serán más eficaces si conseguimos llevarlas hacia esas agentes causantes, ¿no? Por ejemplo, una de las cosas que descubrieron los autores Lia Talayon y otros que hicieron una investigación sobre escalas de edadismo fue que quizá el problema de que no hagamos buena investigación es que ni siquiera tenemos buenos instrumentos para evaluar el edadismo
o la discriminación o actitudes negativas hacia la edad o hacia el envejecimiento. Y bueno, pues examinando muchos artículos que habían hecho investigaciones con muchas y diversas escalas, vieron que solo hay una de ellas, y solo dio lugar a 6 artículos, que tiene unos índices de validez y fiabilidad como escala suficientes. Las otras, pues bueno. Claro, si la vara que tengo para medir no mide del todo bien, tampoco estoy haciendo bien la investigación. Por eso hablaba de la necesidad de hacer más y buenas investigaciones. El otro pilar es que falta buena aplicación de la legislación. Ya la Constitución española nos habla de que todas las personas de este país son iguales ante la ley y que no puede haber ninguna discriminación por ninguna razón, ninguna condición. No especifica edad, pero bueno, cuando dice otra condición, entendemos que ahí entraría la edad. El Estatuto de Autonomía, en su reforma de 2006, lo especifica claramente, derechos de las personas mayores que no puedan ser discriminadas debido a su edad. Bien claramente está ahí expuesto, ¿no? Recientemente, en julio del 22, se aprobó la Ley Integral para la Igualdad de Trato y la No Discriminación, citándose expresamente todos estos conceptos. Y el artículo 2 dice: nadie podrá ser discriminado por razón de edad. Y se refuerza la idea específicamente en el ámbito sanitario o cualquier protocolo. También la Ley 19/2020 de Igualdad de Trato y No Discriminación del Parlamento de Cataluña también pretende garantizar y hacer efectivos el derecho a la igualdad de trato, el respeto a la dignidad humana, pero a pesar de todas estas leyes, sigue habiendo una discriminación por capacidad, una discriminación de las personas por la raza, una discriminación de las personas por nivel económico, conocido como aporofobia, por el sexo que tienen, por el transexo, por el intersexo. Hay muchos ámbitos de discriminación. Además, en esta ley 15/2022, se habla de un nuevo concepto, el de discriminación múltiple. Cuando una persona es discriminada simultánea o consecutivamente por diversas áreas de discriminación, diferentes causas que concurran, por ejemplo, ser mujer y ser mayor y tener discapacidad, podríamos decir, ¿no? Estaríamos hablando de personas que están siendo discriminadas por 3 lados distintos, que además todo eso se suma. Esto aparece también como ejes de la discriminación en ese interesante estudio del Observatorio de las Discriminaciones, ¿no? En donde se habla de todas estas discriminaciones, incluso añade religión, o añade ideología, o añade la lengua. En las comunidades autónomas, en donde tenemos bilingüismo, también esto lo podemos apreciar, ¿no? Y también en ese informe se habla de distintas maneras de ser esa discriminación. Hemos dicho antes, la sobreprotección también es discriminación. No necesito que me ayudes a levantarme. Si lo necesito, te lo pediré. No necesito que me dejes pasar delante en la cola. No necesito que me pongas en el grupo de las personas vulnerables o muy enfermas o en situación de dependencia solo porque tengo 70 años y por eso no me dejas salir a la calle determinada hora, cosa que pasó durante la pandemia, ¿no? No necesito ese trato diferencial, o a veces sí necesito un trato diferencial. Bueno, pues tipos de discriminaciones pueden ser un trato injusto y discriminador, puede ser una agresión verbal o no verbal, una agresión física, puede ser un vandalismo en las propiedades de una persona, o esas manifestaciones de odio o rechazo hacia un colectivo solo por a la persona de un colectivo o el colectivo en su conjunto, solo por las etiquetas que se asocian a ese grupo, que no tienen por qué ser reales, ¿no? En otra interesante investigación, también otra vez una revisión sistemática reciente, se habla del edadismo institucional en salud y se observa en qué áreas en concreto se ha discriminado a las personas en el ámbito sanitario. Por ejemplo, denegándoles el acceso a la atención sanitaria o a determinados tipos de tratamientos. Esto es lo más vulnerado
o excluirlos de ensayos clínicos, a menudo incluso ensayos clínicos de nuevos fármacos que van dirigidos sobre todo a oncogeriatría o a Alzheimer en personas mayores, o sea, a menudo incluso en fármacos que van dirigidos a personas mayores, ni siquiera los ensayos clínicos se cuenta con personas de más de 60 o de más de 70 años, según el estudio, ¿no? La devaluación de la vida a la hora de hacer racionamiento de los recursos o cribado, la falta de oportunidades laborales, reducir la longevidad, dar una calidad de vida mala que no permita envejecer bien, no posibilitar las buenas relaciones sociales, etc. El edadismo, la discriminación por edad, se refiere a cómo pensamos, sentimos y nos comportamos con otras personas, pero también con nosotros mismos en función de la edad. Como he dicho antes, está en todas partes, está en el empleo, en las limitaciones, en los recursos limitados, en las pérdidas, incluso en los prejuicios, ¿no? Tenemos distintas áreas de discriminación, directas o indirectas, de exclusión, de restricción, de distinción. Y lo que está claro es que no hay una vejez típica u homogénea. La diversidad es la norma en la vejez, que hay muchos determinantes sociales de la salud en la vejez, condiciones de vida, hábitos saludables, que todo eso ha de tenerse en cuenta a la hora de ver a las personas que forman parte de este grupo de personas mayores, tan diverso como diversas son las edades que lo componen, ¿no? El edadismo puede provocar el desempoderamiento de las personas a medida que envejecen, es restar voz, es restarles visibilidad, puede actuar a nivel individual, puede actuar a nivel social y al final termina orientando el modelo de atención, el modelo de relación que se tienen para este grupo de edad. Como he dicho antes, la edad es un valor, pero la edad es dinámica frente a otros tipos de discriminaciones. La edad importa porque a más edad, más experiencias, que además si las hemos vivido bien y las hemos reflexionado, puede conllevar una madurez. Pero a menudo la edad se tiene en cuenta para muchas cosas, ¿no? Una edad para carnet de conducir, una edad para votar. Lo interesante sería poner en contacto a personas de edades diversas, porque entonces todos ganan por esa diversidad de edades, igual que también es muy interesante la diversidad cultural o la diversidad social. Ahí está la riqueza en esa mezcla, ¿no? Como decía antes, lo que la sociedad piensa de mí sería el estereotipo, la idea que yo tengo sobre mí como persona, que envejece, como persona que tiene una determinada edad. Y eso que la sociedad piensa sobre mí, afecta, impacta sobre lo que yo pienso sobre mí misma. Al final ese estereotipo se relaciona con mi estereotipo, el autoestereotipo o mi percepción de la edad. Y este es el gran peligro, ¿no? Y bueno, con todo esto que ya teníamos, llegó la pandemia y bueno, pues hemos visto saltar un montón de acciones edadistas, intervenciones edadistas que han provocado más aislamiento de las personas y más separación de las edades, incluso más asociación de las personas mayores con la dependencia, con el deterioro, con la enfermedad. De hecho, si recordáis, en algún momento de la pandemia parecía que esto de la pandemia, que esto de la COVID solo era una cosa de viejos y por tanto, si tú no tenías esa edad, podías no preocuparte porque no te iba a afectar, ¿no? Los estereotipos más comunes, a menudo negativos, hacen referencia al aislamiento social. Las personas mayores están todas solas, al deterioro físico y cognitivo. Las personas mayores tienen demencia o no se enteran o no tienen capacidad para aprender, o las personas mayores están enfermas y son una carga. Esto se ha visto, como digo, acrecentado durante la pandemia y algunos artículos muy interesantes lo ponen de manifiesto, ¿no? Sacramento, perdona, te quedan dos minutitos. Voy terminando. Me salto alguna cosa. Decía que, como tercer pilar, faltan buenas intervenciones también. El edadismo se puede reducir, y nos lo dice el último informe de la OMS sobre el edadismo, se puede reducir mejorando la legislación,
educando y formando a las personas, informando y formando, cambiando actitudes y haciendo buenas intervenciones. Desde luego, intervenciones en donde mezclemos, juntemos y pongamos en común a diversas edades. Esas recomendaciones para el cambio irían orientadas hacia mejorar los datos e investigaciones que tenemos para comprender mejor qué es el edadismo, cómo se produce, cómo combatirlo, informar a la población, sensibilizar, denunciar los casos que veamos de edadismo y poner en marcha acciones, estrategias, sobre todo aquellas que han mostrado ser eficaces y están basadas en la evidencia. Algunos ejemplos son esta campaña mundial de edadismo que ha hecho la OMS con toda esta idea de un mundo para todas las edades, de sensibilización, de denuncia. Los ODS nos están encaminando también hacia eso, ciudades y comunidades sostenibles, la equidad, la justicia, también la década del envejecimiento saludable nos habla de no dejar a nadie atrás. Algunas intervenciones educativas antiedadismo serían aquellas que informan sobre el envejecimiento para que nos vayamos adaptando, afrontando y sabiendo cómo lidiar con los cambios y aceptando y abrazando la edad. También actividades en donde haya creación artística. Podemos juntar a personas de diversas edades y que cada uno aporte sus saberes, ¿no? Desde luego, diálogos, debates en donde diferentes edades pueden hablar y opinar sobre temas que les importan a una generación, a la otra o a ambas. Problemas como el cambio climático, por ejemplo, que puede importar a todo el mundo, ¿no? Otro tipo de intervenciones educativas tienen que ver con la exposición directa, el contacto intergeneracional, más contacto entre generaciones, pero además más contacto bien hecho. O bien la interacción indirecta, por ejemplo, el uso de vídeos. Nosotros lo utilizamos en una investigación y hace poco lo han usado también en País Vasco, en otra. Utilizar un vídeo en donde salen personas mayores que salen hablando de su proceso de envejecer, diversas, para que los estudiantes, en este caso, en ambos casos, pues puedan conocer más y mejor acerca de la vejez. Este es un ejemplo de los diálogos intergeneracionales que estamos haciendo en la Universidad de Valencia y que siempre han mostrado tanto éxito, ¿no? Los materiales que os decía, difundir en las redes sociales, un minuto, pósters que muestren que esa idea que tenemos hacia los jóvenes o esa idea que tenemos hacia la vejez no es para nada la realidad, así que mostrar la realidad y el mito o la creencia errónea. También en Cataluña se hizo toda una campaña muy interesante, Soy Mayor y Qué, la oficina de no discriminación para denunciar todos estos casos. Salto y que me llego aquí a las conclusiones. Para concluir, el edadismo es una forma de discriminación, un trato desigual en relación con la edad que una persona tiene. Está en todas partes, es poco visible, se manifiesta en todas dimensiones, en diferentes ámbitos, en varios niveles, social, grupal, individual. Se relaciona con problemas de salud, falta investigación que muestre bien el alcance, falta formación sobre cómo es el proceso de envejecer. Falta poner en valor las aportaciones de las personas mayores, todo lo que se llama envejecimiento productivo, y buenos programas de intervención que muestren ser costo eficaces. Solo se puede reducir el edadismo desde la intergeneracionalidad y alzando las voces. Muchas gracias a todas y a todos. Gracias, Sacramento, por tus aportaciones. Gracias. Ara continuem, si vols posar-te a la taula, et poso la cadira. Molt bé. S'està preparant aquí la companya. Ella és Mariela Iglesias Costa. És sociòloga urbana. És consultora en polítiques urbanes i innovació social i professora del màster de la Ciutat i Urbanisme de la Universitat Oberta de Catalunya. I ens parlarà en 20 minuts, ens farà aquesta segona aportació, sobre els entorns urbans, com es poden adaptar per l'envelliment, com podem fer de l'espai públic doncs, un espai més vivible, no? I més facilitador. Eh? Us deixo amb ella. Bueno, moltes gràcies, molt agraïda per la invitació. I tractaré de parlar una mica, d'anar una mica més ràpid i en tot cas després retomem les idees en el moment de la reflexió i l'obertura del debat. Primer de tot, y gracias Sacramento porque me has dejado la pista bien preparada. ¿Y por qué?
porque el, a mí me agradaría comenzar con, no sé, voy a mezclar castellà, català, porque había preparado la, la presentación en català, pero la verdad es que em surt enseguida el meu castellà argentí, pero bueno, la presentación la, la voy a preparar en 8 puntos, a ver si, si podemos ir como marcando algunos elementos para luego abrir el debate. Y el primero es remarcar el envejecimiento y la urbanización como dos de las tendencias principales del siglo XXI. Y para eso, 4 datos muy rápidos. El envejecimiento, se calcula que hacia el 2030, que falta nada, 2/3 de la población mundial vivirán en las ciudades. Y al mismo tiempo, la población en las ciudades de más de 60 años superará el 25%. También los datos del Ministerio de Derechos Sociales y Agenda 2030 dicen que hacia el 2065 las personas de más de 80 años serán 4 veces más que las que hay ahora. Eso quiere decir que pasaremos del 1,85, o sea, 2 puntos más o menos que tenemos ahora, hacia 5,5 puntos. Y es un montón. Eso remarca que estas dos tendencias realmente abren 2 grandes retos para todo lo que es las intervenciones, las políticas, las ciudades, para las, la sociedad contemporánea, de hecho. Naciones Unidas, por su parte, dice que en el 65, en el 2065, el 11% de la población de los países desarrollados superará los 80 años. Este sobreenvejecimiento presume que tenemos que tomar una serie de medidas preventivas, y más cuando pensamos en ciudades. ¿Por qué? Porque lo que hacemos hoy en las ciudades impacta dentro de 20 años. Esa es una característica del urbanismo, que lo que movemos un poquitito, pues va a tener un impacto de aquí a más tiempo. Y lo que hoy vivimos es lo que se diseñó en muchos casos hace 50 años, con suerte, hace 100 en otras ciudades, y menos mal que vivimos en una ciudad muy bien planificada y muy bien armada, pero esa característica del urbanismo hay que tenerla en cuenta. Me paso ahora a hablar al segundo punto, espai públic, discriminación, gent gran, y aquí me agradaría comenzar con una idea que la ciudad es un espejo de relaciones entre las personas, entre cómo nos relacionamos entre nosotros y con el poder. ¿Esto qué quiere decir? Que no podemos dejar el poder de lado cuando pensamos cómo vivimos y cómo interactuamos con el espacio urbano. Y aquí entra la figura de la discriminación, que Sacramento nos hablaba de todo el edadismo, pero esta discriminación no se materializa también en las ciudades. Las ciudades, y aquí hago una bifurcación hacia algo que es el urbanismo feminista o los aportes que hicieron todos los estudios feministas y en especial la economía feminista, que es el poner en valor todas las tascas de cura como aportación de valor económico. Y las ciudades históricamente siempre se habían visto como este lugar, y se planificaron como este lugar de producción. Entonces, planificamos todo de tal manera que sea fácil ir de casa al trabajo asalariado, del centro a la periferia para las fábricas, los transportes. Todo estaba organizado sobre esta base productiva de creación de valor. Ahora bien, la creación de valor de aquello reproductivo, que mal llamado para mi gusto, reproductivo, pero que tiene que ver con todas esas, todos esos otros trabajos que no se ven, pero que son fundamentales para sostener esa economía formal, asalariada y masculinizada, digámoslo. Ahora, las mujeres hemos entrado al mercado de trabajo, con el problema que eso genera también. Pero la ciudad se organizó sobre esta base de economía formal masculinizada y ignoró, dejó de ver
todas las otras tareas de curas, de cuidados, de trabajos extremos, superpuestos unos trabajos tras otros, que históricamente asumimos las mujeres y que tienen que ver con todo lo que se llama la sostenibilidad de la vida. Los estudios de economía feminista han aportado, han puesto el foco ahí y todo lo que aportan. Si tuviésemos que pagar, que monetizar toda esa otra economía, triplicaríamos el Producto Bruto Interno. Es impagable. No podrían pagarse todos esos trabajos. Y esos trabajos históricamente han estado feminizados y continúan estando feminizados. Bien, después de esta bifurcación, vuelvo al espacio público, a la discriminación y al alien grand. El espai public se ha planificado y diseñado sobre la base de este sujeto ideal, autónomo, masculino, joven, trabajador, blanco, sin demasiados problemas ni de discriminación, ni de movilidad, ni de nada. Entonces, la ciudad en sí mismo como espacio muchas veces discrimina todo lo que no sea eso y por lo tanto no facilita todas las otras tareas, la movilidad próxima, las movilidades circulares. Fijémonos que todos los transportes históricamente son rectos, van del centro hacia las periferias en línea recta. Los movimientos de las mujeres o de las personas que cuidan, para decirlo así, son en general circulares, van sumando movimientos. Siempre hay una imagen que a mí me viene muy seguido, que es las mujeres después de los 30 años difícilmente volvemos a casa sin bolsas. ¿Por qué? Porque cuando volvemos después de toda una jornada, pasamos por 20 lugarcitos antes. Hicimos unas movilidades circulares. Bueno, y ahora los hombres que cuidan también. Pero esa característica de movilidad circular no estaba históricamente reconocida. Es de ahí que la ciudad discrimina. Y si nos ponemos a pensar en la gente mayor, en la gente grande, cuando ya dejó de hacer estos trabajos productivos, y le pongo las comillas, claro, tienen el mismo problema. ¿Por qué? Porque la ciudad no está pensada para esto, dificulta. Y lo vimos en la pandemia. En la pandemia, ¿qué pasaba? Todo lo teníamos que hacer en la proximidad. Y había lugares que no estaban preparados para esto. Entonces, realizar las tareas básicas de responder a nuestras necesidades como personas tiene que estar garantizado por cualquier intervención de política urbana. Por eso ahora se comienza a hablar, yo no sé si les suena, esto de la ciudad de los 15 minutos, la ciudad de la proximidad, la ciudad de las curas, todos aquests models responden a esta necesidad de hacer más próxima, más vivible la ciudad, de reconocer por fin todas estas otras tareas que son la verdadera sostenibilidad de la vida. Me pierdo en mis propios textos. La Organización Mundial de la Salud tenía aquí por algún lado, dice que la sostenibilidad, aquí lo encontré, que la Organización Mundial de la Salud, que para una ciudad, para ser sostenible, ha de proveer estructuras y surveys que sostengan el bienestar y la productividad del seus residents. Pero claro, no parla de aquesta alta productividad. Entonces, cuando planificamos las ciudades y cuando intervenimos, desde el lugar que sea, desde la entidad chiquita que trabaja en los barrios con servicios sociales, desde la empresa que hace participación ciudadana y que tiene que dejar de hacer participación ciudadana como si fueran chorizos, procesos homogéneos, tiene que adecuarlo a cada grupo, a cada barrio, a cada característica de las personas con las que voy a trabajar. Y aquí la Gent Gran tiene que ser visibilizada, escuchada, y no como un grupo, y antes lo decía Sacramento, no como un grupo homogéneo, porque no lo es, porque hay
un montón de factores que hacen a las trayectorias de vida diferentes que tenemos, que de las que vinimos y hacia las que vamos, porque como personas estamos condicionadas por una serie de factores que se pueden llamar factores de inclusión, ahora se le dice interseccionalidad. ¿Cuáles son todas esas variables o condicionantes? Origen, propiedades, educación, procedencia, familia, no familia, cargas, no cargas, autonomía mayor o menor, etcétera, etcétera, etcétera. Eso también va a condicionar las diferencias entre el grupo de las personas mayores. Dejar de hablar de las personas mayores como un colectivo es una necesidad, como un colectivo homogéneo es una necesidad. Podemos sí reconocerlo como un colectivo que tiene características comunes que tienen que ver con el propio proceso del envejecimiento. Por ejemplo, los temas de movilidad, la rapidez de desplazamiento, se va perdiendo cierta rapidez, se va ralentizando el desplazamiento. Eso hay que reconocerlo. Y esa vitalidad urbana de algunas plazas, de algunos espacios para la gente más joven, puede llegar a ser un problema para la gente más grande. Otro factor, la pérdida o la disminución de la agudeza de algunos sentidos. Yo misma escucho peor ahora que antes. Entonces, todos estos factores se tienen que tener en cuenta para planificar las ciudades, para planificar los procesos que planifican las ciudades, para cambiar la forma de escucha de lo que necesitamos, para cambiar una cosa que pasa y que es muy mala en el urbanismo. Además que los quienes diseñan el urbanismo suelen estar menos permeables a lo social, porque hay tradiciones que son difíciles de cambiar, es que esto que decíamos, lo que se hace queda demasiado fijo. Una manera de cambiar esto es que las intervenciones sean más permeables a los cambios, a la evaluación, a la experimentación, y de ahí al contexto, a procesos hechos a medida, a intervenciones hechas a medida. La ciudad no tiene por qué ser un homogéneo. La superilla que puede funcionar en el ensanche y puede funcionar en algunos barrios tendrá unas características en algunos lugares y necesitará otras características en otros. En los barrios con pendiente, con orografía, no se puede hacer una superilla de esa manera. Necesitamos hacer otras intervenciones, porque allí, a medida que avanza la edad, a medida que perdemos movilidad, a medida que nos ralentizamos, tenemos más barreras y podemos quedar aisladas, limitadas en nuestro entorno más próximo, o a veces en nuestra vivienda, que pasa muchas veces. Tenemos barrios, Ciudad Meridiana, todos los barrios de montaña que están muy envejecidos, que la población ha envejecido mucho, tiene unas necesidades muy diferentes a los barrios más del centro, más llanos. Entonces, ser conscientes de esas necesidades diferentes y saber escuchar es básico. No solo ser conscientes, sino aprender y generar los mecanismos. Y aquí yo soy muy pesada, porque no tenemos otra manera de entender lo que necesitamos, y lo decía antes Sacramento, falta más y mejor investigación, más y mejor intervenciones, y eso solo lo conseguimos mejorando la escucha, porque las necesidades van cambiando, y no solo porque nos vamos haciendo más grandes todas, sino también porque somos personas y somos un colectivo envejecido más complejo que antes, porque tenemos trayectorias individuales más diferentes entre nosotras. Y eso se ha de reconocer, y eso es un valor. Somos más interesantes que antes. Entonces, eso
aporta a la ciudad y eso se tiene que poner en valor y eso se tiene que escuchar. Pero claro, hay que aprender a escuchar. Con los procesos que tenemos, no estamos pudiendo escuchar bien, porque los procesos participativos en general se hacen de unas maneras muy, también muy homogéneas, muy estandarizadas, muy poco parecidas a lo que hacemos desde la investigación. Desde la investigación vamos a buscar a las personas que nos cuenten, que nos hablen. Empezamos con procesos cualitativos, hacemos recorridos, tal vez de uno en uno al principio, de grupos más pequeños, introducir todas estas metodologías cualitativas en la planificación y en la evaluación de la ciudad y de las intervenciones urbanas, yo creo que es un aporte que podemos dar desde la universidad, por ejemplo, o desde la RESARCA, cuando bajamos, cuando nos incorporamos a la gestión y a pensar la ciudad. Y por eso me parece súper importante este tipo de espacios de diálogo donde la Universidad de Valencia puede hablar con la Universidad de Cataluña, donde el Consejo y las personas que están interviniendo también están aquí, donde hay experiencias de intervención, experiencias de vivencias, y tenemos que empezar a pensar juntas cómo cambiamos esos entornos y esos espacios. Yo creo que me fui de mi guión absolutamente y tengo poco tiempo. Entonces, lo que voy a pasar al final de la slide y ¿qué podemos hacer? Hay aportes desde el urbanismo feminista, nos dicen que hay 5 claves, 5 criterios, pero a mí me suenan un poco abstractos, igual se los voy a contar. La proximidad, que ya la hablamos, estos modelos de ciudad próxima, la vitalidad urbana, que no solo se da por poner más cosas, sino también por los equipamientos, por las escuelas, porque los lugares estos cerrados empiezan a estar abiertos, abiertos en un sentido concreto y metafórico también, abiertos a la diferencia, abiertos a lo intergeneracional, que podamos pensar intervenciones no solo para gente grande, sino empecemos a mezclarnos, empecemos a ensayar otras cosas. Y esto es apertura y esto es ensayo y error. Pero bueno, vitalidad urbana, diversidad, que antes también lo decía Sacramento, contra esta idea de la homogeneidad de un colectivo. No, hay muchas necesidades que tienen que ver con esta interseccionalidad, con estos diferentes factores que hacen a la vida de cada una. Y además, que tienen que ver con esta diversidad, con el mezclarnos. La ciudad, la riqueza de la ciudad está en su mezcla. Entonces, poner en valor eso, cuando pensamos intervenciones y políticas, hay que empezar a hacerlo, no solo decirlo. Y no es tan complicado. Autonomía, dotar a los espacios, a la ciudad de autonomía y de espacios que quiten barreras urbanas, naturales, que nos permitan traspasarlas. Y representatividad, y esto que yo hablaba antes, la importancia de la participación, pero de una participación a medida, de una participación real, que ensaye nuevas fórmulas, que tome de otros campos maneras de hacer. Me quedo con, paso todo lo que iba a decir, porque no hay tiempo, y con 3 ideas del espacio público. Para mí, cuando pienso una intervención, por más chiquita que sea, a escala barrio, a escala ciudad, en planificación o en algo más social, hay 3 condiciones que aprendí de Jordi Borja cuando nos daba clases, que era el espacio. Hay que tomar a la ciudad como un espacio público total, sea o no sea espacio público. ¿Por qué? Porque es una eina de transformación, en el sentido que puede ser una eina de redistribución social, cohesión comunitaria y autoestima colectiva. Estos 3 criterios, estos 3 checks, estos 3 ejes con el que pensar cualquier intervención, a mí por lo menos me dan cierta pauta de que si lo estoy haciendo mejor o peor. Redistribución social,
autoestima colectiva y cohesión comunitaria. Y aquí entra todo el tema de la Gent Gran como colectivo heterogéneo y con nuevas necesidades y con un reto enorme para las ciudades de hoy. Me quedo aquí, seguimos hablando y creo que pasamos a la fila cero, ¿no? Gracias, Mariela, por ajustarte tanto al tiempo. Muy, muy interesante. Molt bé, abans de passar a la segona part de la jornada d'avui, que com us he dit era el debat, sí que donaré la paraula a una persona de la fila zero que per seguir construint. Ella és Clara Jané Ferret i és tècnica de drets civils del Consell de Joventut. Per què li dono la paraula? Perquè ha de marxar. Vale? La fila zero, en realitat, després participarà igual que tots vosaltres en els grups de treball i el que passa que després tindrà unes aportacions pues, principals, no? del debat i per anar enriquint. Però com que la Clara doncs, ens ha dit haig de marxar a aquesta hora, doncs li passem la paraula perquè és molt interessant el que ens ha d'explicar. Moltes gràcies. No, de peu no, que em quedaré aquí sentada. Vale, doncs vindré a la taula millor. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me, per convidar-nos al Consell de la Joventut de Barcelona. Disculpes perquè hem de marxar a un altre lloc. I després, moltes gràcies Mariela i Sacramento, ha sigut superinteressant. Ens enduem com moltes reflexions. Parlo en plural perquè ho faré traspàs. Nosaltres com a Consell de la Joventut de Barcelona estem aquí perquè fa poc, l'any passat, vam impulsar un grup motor conjuntament amb el Consell Assessor de la Gent Gran, una mica amb la idea de veure i trobar coses en comú sobre l'edatisme o l'adolescentrisme, com també ens agrada dir-li des del Consell de la Joventut de Barcelona. I per això ens han convidat i la pregunta que ens feien era una mica quines eren les dimensions transversals que podíem trobar sobre l'eix de discriminació per edat en persones grans i en la joventut, no? O sigui, quin eren els punts en comú que trobàvem. I una mica quan preparàvem la intervenció, sí que fèiem la reflexió de que, evidentment, a les persones joves també se'ns discrimina per motius d'edat, però potser socialment, com que ser jove està més ben acceptat, no? O hi ha aquesta idea de la idolatrem a la joventut, no? Com deia la Sacramento, que no volem envellir, costa més d'identificar potser les discriminacions per la gent jove i, en canvi, és molt més fàcil veure les discriminacions de la gent gran perquè està menys ben valorat fer-se gran, no? Llavors, dit això, una mica les dimensions transversals que trobàvem, els punts en comú, eren, primer de tot, com les creences associades a l'etapa vital i la tendència que també han comentat les dues ponents, no? D'heterogenitzar els col·lectius, o sigui, de pensar que totes les persones grans són iguals i totes les persones joves són iguals i, per tant, tenen les mateixes necessitats. I a vegades això ve d'exemples com les persones joves només penseu en sortir de festa o la gent gran no sabeu fer anar les eines digitals, no? Com han comentat al llarg de la tarda. Una altra com de les dimensions transversals pot ser el menysteniment en el tracte, no? Pues, abans també s'ha comentat, per exemple, el metge i aquesta idea de no ens dirigeixen la paraula directament ni a les joves ni a les grans, sinó que es dirigeixen als nostres acompanyants. I també com associada amb aquesta idea de com que no són productives les persones grans o bé perquè ja han deixat de treballar i les persones joves o bé perquè encara estudiem o perquè tenim poca experiència, com que no se'ns té en compte, no? No se'ns té tanta credibilitat. La tercera de les dimensions és com que sovint la informació que se'ns dona és poc adequada o els canals són poc adequats, no? S'ha parlat de la digitalització i això és una barrera moltes vegades per la gent gran i també per la gent jove i la de tràmits i burocràcia que s'ha de fer, però també els canals o la manera d'adreçar-se sovint no és l'adequada, no? Pues el vocabulari no és l'adequat o els canals no propicien que es generi la participació. I per últim, com la idea de la desvinculació de la societat pel fet de que no, com que hi ha aquesta idea de que no aportem, és com que no se'ns té en compte i per ende hi ha com aquesta tendència a desvincular-nos, no? Com que no m'estic sentint tinguda en compte, doncs ja em desvinculo del que seria les esferes polítiques o econòmiques o culturals.
I després, com per anar acabant, em preguntaven com s'expressaven aquestes dimensions o les discriminacions. I així com tres idees generals, és amb, bueno, en realitat dues, com sobretot pel menysteniment en el tracte, com he dit, i després com per les idees associades a la no capacitat o no autonomia o... Sí, no capacitat de fer les coses. I en aquest sentit, com es combaten? Nosaltres des del CJB fa un temps que intentem com transversalitzar el tema de l'adultcentrisme o edatisme, com s'ha dit aquesta tarda, i, per exemple, des del grup de treball, i molt d'acord amb el que deia la Sacramento, intentem com trobar punts en comú per poder incidir en la política pública i que les polítiques públiques siguin en pro dels drets humans i, per tant, de la ciutadania. I, per altra banda, educar i sensibilitzar a la ciutadania. I després d'això també apoderar, evidentment, a les persones joves i a les persones grans, i això passa per fer-nos conscients de l'eix de discriminació que ens pertoca i poder reivindicar el que se'ns és donat o el que... Vaja, poder-ho reivindicar. I per últim, com molt d'acord amb que falten com estructures i instruments per moltes vegades detectar la discriminació, i des d'aquest sentit, de la mà del síndic de Greuges, des del CJB, estem fent un informe sobre com ens atreveix l'adultcentrisme a les persones joves en relació a les polítiques públiques, i es farà públic aquest abril, i també com serà una mica de dotada d'informació i de dades sobre discriminació per edat, en concret a les persones joves a la ciutat de Barcelona. I com que formem part del mateix grup motor amb el Consell d'Assessor de la Gent Gran, doncs tindreu aquesta informació per descomptat. I ja està. Moltes gràcies. Espero que sigui molt ric el debat i em sap greu no quedar-me. Vale, doncs continuem. Ara sí que és el moment de fer grups. Com veieu, esteu asseguts i assegudes en una espècie de medialuna. Sí? La idea d'ara és que tenim 10 minuts. Vale, us estan repartint uns pòstits i llavors és molt senzill. Parlareu entre vosaltres durant 10 minuts i ens haureu de donar una o dos com a màxim, coses que us preocupin, preocupacions sobre la temàtica que hem vist avui, sobre el que heu escoltat avui, que, com veieu, és una temàtica que ens atravessa, no?, de moltes maneres, a tots i a totes. Una o dos com a màxim preocupacions, sí? La idea d'ara és començar ja a parlar i a escoltar-vos entre vosaltres. Després ho posarem en comú i a partir d'aquí iniciarem el debat, sí? Aquesta seria la primera, una o dues coses que us preocupin. I la segona és una o dues propostes, sí? Propostes per solventar aquestes problemàtiques, propostes que puguin ser després plans d'accions, sí? Sí? Em sembla que està aquí escrit. Per tant, ara és moment d'així, de posar-vos així com elles, amb rotllana, a veure-us les cares, a escoltar-vos, a parlar una mica entre vosaltres. Nosaltres us medirem el temps, d'aquí 10 minuts us recollirem els paperets i els anirem escrivint aquí per tal d'iniciar el debat. Si teniu algun dubte, aquí estem nosaltres. Anem a seguir construint el debat que tenim avui.
Per davant ara tenim... Mira, van arribant més propostes, eh? Vale. Propostes. Vale. Ok, som-hi. Com esteu? Bé? Vale, ens queda per davant més o menys aproximadament una hora ben bona, una miqueta menys, per seguir enriquint aquest debat. Sí? Hem posat en aquesta pantalla tot el recull de propostes i de preocupacions, sí? Perquè les tinguem aquí a la vista, no sé si les podeu anar veient, ara fem una rellegida general, vale? Perquè us vagin sonant idees i per iniciar el debat. Sí? Ara és moment de passar-vos el micròfon i escoltar-vos. Primer de tot passarem el micròfon aquí a la fila zero i després anirem fent. Tenim també, recordem, a la, si no m'equivoco, a la Sacramento, la tenim online, sí? Perquè també li podem anar, si tenim necessitat de fer-li alguna pregunta, sí? Llavors, us presento a les persones de la fila zero, vale? Tenim aquí amb nosaltres en representació del Consell Municipal d'Immigració, tenim el Felipe Alejo, que està aquí, vale? Tenim al seu costat també... l'Esther Pardo, ella ve de l'Oficina de la No Discriminació i és coordinadora del Centre de Recursos de Drets Humans. Sí? I també tenim a la Marifé Molano, ¿lo digo bien? Vale. Que és del grup de treball del Consell Assessor de la Gent Gran. Vale? Llavors ara el que farem, mentre... Sí, ja està, eh? Ja està. Vale. Vale, com que hi ha moltes lletres, no? Anem a escoltar les intervencions i després anirem agafant les idees d'aquí per anar-les recollint, ¿vale? No deixarem... No se me oye, ¿en serio? No deixarem de banda tot això perquè tot això és el treball d'avui, ¿eh? ¿Vale? Ahora. Oh, esto de los micrófonos. ¿Vale? Llavors, això serà la nostra guia d'avui, sí? Serà la guia que tenim avui per fer aquest debat. Tenim per un costat les preocupacions, per altre costat les propostes. Bé, anem a passar el micròfon a Marifé. Ella ens explicarà des del grup de treball del Consell d'Assessor de la Gent Gran breument, perquè l'escolteu, doncs, el treball que s'està fent sobre l'edatisme al Consell. Hola. És una responsabilitat, eh? No us penseu. Oi, la meva companya, la col·lega, vine aquí amb mi. Maria Àngel, Dios mío. Vale, doncs en el Consell de moment nosaltres hem parlat, bueno, s'ha fet l'obra de teatre Soc gran i què, que era molt interessant perquè s'estava reivindicant el paper doncs, de les persones grans, no? Soc gran i què, vale. Això ja no es fa, és una de les reivindicacions del Consell que es torni una altra vegada a retomar obres de teatre per i arribar a més persones. No? També van fer dues càpsules sobre l'edatisme en col·laborar amb l'Oficina de la No Discriminació i el Centre de Recursos per als Drets Humans participant. Van fer un document obert sobre el maltractament, les llibertats i deures de les persones grans, hem fet una sessió sobre les violències contra les dones grans, s'ha denunciat moltes vegades i continuen denunciant la bretxa digital perquè, doni-do. També hem fet un document sobre el dret de vot de les persones grans en situació de Covid i hem fet aportacions al Pla d'Interculturalitat del 2020. Bé, llavors nosaltres el dia que vam fer un debat amb persones del Consell i es van fer diferents taules de treball. Una d'elles va ser la taula sobre l'edatisme i doncs van sortir diferents propostes per anar treballant, modificant-les, el que sigui. No? Això serà una qüestió de totes les persones que estan al Consell, però... El que van dir és que era molt important l'autoedatisme. Les mateixes persones grans, no les persones que estan al Consell, no, perquè ja ho tenim molt clar, però com arriben altres persones que no sé, no, no,
s'automarginin i diguin que jo ja soy grande, que jo no puc fer res, no? Fomentar el contacto intergeneracional para fortalecer los vínculos. En aquest contacte intergeneracional seria molt important, doncs, poder treballar en aspectes de reivindicació a l'Ajuntament conjuntament, perquè n'hi ha moltes reivindicacions que són per les persones joves i també per nosaltres, no? Fomentar l'autonomia de les persones i estimular la habilitat. I des del Consell també fer pressió a l'administració pública perquè sigui efectiu i pugui arribar al concepte d'edatisme a més persones. O sigui, d'alguna manera el Consell, si tenim molt clar quines són les nostres reivindicacions, com a Consell hem de reivindicar. Hem de reivindicar a l'Ajuntament perquè aquestes propostes que vagin sortint en el propi Consell doncs, siguin realitat, no? Se puguin portar a la pràctica. Després també es va parlar la importància de... va sortir la qüestió de l'inserso. Suposo que majoritàriament, moltes persones s'han enganat, no? Jo aquest any ha sigut la primera vegada que anava a una sortida d'aquestes i me vaig quedar una miqueta parada, no? Perquè el guia concretament... A veure, penso que l'inserso, si treballa per a persones grans, hauria de cuidar molt les persones que estan treballant per ell, hauria de tenir en compte la qüestió de l'edatisme, perquè l'inserso també l'estan dient, i reivindicar-lo. Doncs jo vaig anar, no sé si això és significatiu i passa en totes parts, però anar a preguntar i sí que passa. El guia, per exemple, tenia una conya amb les persones grans que totes les persones que estaven a l'autocar per discreció i per no sé què, no es callaven, no? Però fent acudits a parlant de la Viagra, sabeu que l'acudit que diu la... va ser una miqueta desesperant. Clar, això s'ha de dir. Jo no sé, aquí el company, el vicepresident que està vinculat a l'inserso, també ha de parlar i de dir que controle també les actituds d'edatistes que també se donen, ¿vale? Perquè al cap i a la fi són persones que treballen per ells, no? Per l'inserso. També una altra de les coses que hem de reivindicar que en les televisions sortim més, no sortir les persones grans com si fórem ahí tontetes, no? Sinó com se reivindica que es parli molt més de nosaltres, que es parli molt de la diversitat, que ja l'han parlat algunes de les persones que han intervingut abans, la diversitat perquè dins del grup de persones grans som molt diverses. I no és que jo vulgui que a mi me molesti, no, però penso que això s'ha de tenir en compte, perquè no totes les persones grans som iguals, no? I, després una altra cosa també com a reivindicació que fèiem és que des de l'Ajuntament es potenciï més reflexions, més xerrades amb els centres cívics que l'Ajuntament té bastantes, en molts barris, i per poder fer xerrades, reflexions, debates sobre la qüestió de l'edatisme. Perquè pensem una cosa, o som moltíssimes persones grans que ens reivindiquem i plantem cara, o això serà difícil. Suposo que cadascuna de nosaltres ja ho fem, no? Però seria bo fer-lo de manera col·lectiva. Bé, i ja està, ja anirem parlant. Molt bé, gràcies. Vale, ara li passaré la paraula també aquí a la fila zero i abans d'això fem una ullada a les preocupacions perquè estava llegint tot el que ha sortit. Per començar, veiem que les preocupacions que tenen a veure amb la mobilitat, amb l'urbanisme del futur, amb el civisme i l'educació, amb la manca de serveis als transports, això és algo que preocupa bastant perquè ha sortit diverses vegades. Després veiem que també hi ha edatisme, identifiqueu edatisme dins de la família, a diferents àmbits, no? Dins de la família, però no només. També a les immobiliàries, dèieu, algun grup. També dins de la sanitat, no? Dèieu un altre grup. És a dir, hi ha diferents àmbits de la nostra vida on identifiquem que existeix edatisme i que s'ha de reivindicar, com deien per aquí. Més preocupacions. S'han de fer complir les normes, dieu.
S'han de classificar els tipus d'edatismes? Això és una pregunta. Després, en el debat, podem anar seguint. Dificultats d'accessibilitat. Imagino que dins de l'espai públic, també. Dificultats per accedir a crèdits als bancs. Formació i supervisió de l'equipament urbà i geogràfic. Educació. Això és una preocupació que deien les companyes, que preocupa. Falta educació de la bellesa. Per tant, també és una proposta. Cal, com a proposta, és cal més educació sobre el procés d'envelliment. No? També deien per aquí que falten dades sobre l'edatisme, com ja s'ha dit, que hi ha una manca d'avaluació a les intervencions i drets d'accés a la salut, com ja es deia, i capacitat de decisió. Sí? Aquesta seria tot el que avui, el dia d'avui, ha sortit sobre preocupacions. Anem a les propostes. Dèiem, falta educació sobre el procés d'envelliment, més activitats d'intercanvi intergeneracionals. Dins del Consell dèieu que estàveu fomentant això, oi? Acceptació de la bellesa a nivell individual, molt important, no? Com a proposta, no? Com podem fomentar aquesta pròpia acceptació, no? D'aquest procés de la vida, no? Enfortir la ciutat per a caminar amb dignitat. Sobre els bancs, que es dissenyin els bancs de manera adequada, que suprimin les barreres arquitectòniques, que els seients no tinguin respaldo. Que sí tinguin respaldo. Aquest era el dubte. Després ens expliqueu això, perquè teníem el dubte. Vale. Que tinguin respaldo. Es té que canviar això. Què més? Una ciutat per a les persones amb més zones verdes, més zones d'estada i de relació per compartir, fer-nos ressonar i visibles en espais participatius com les xarxes socials o els mitjans de comunicació. Abans la Sacramento deia, no?, tots els mitjans de comunicació, com són les notícies vers la gent gran, no?, com s'infantilitzen, no? Ok, què més? Més equipaments intergeneracionals, obrir debats sobre edatisme, també esteu treballant en això. També deien un grup per allà que la borsa d'habitatge de l'Ajuntament ampliï el ventall d'atenció a ciutadans perquè es troben que no hi ha espai, que és molt, molt, molt poc l'espai, llavors no poden accedir a aquest servei municipal. Què més? A veure, que no em deixo res. Habitatges protegits, més empatia, pensions, participació resolutiva més enllà de la participació centrada en el debat i llei integral de les persones grans. Vale, okay. Havia de fer aquesta repassada. Llavors, et passo la paraula a la representant de l'Oficina de la No Discriminació. Sí? Som-hi. Moltes gràcies. Bueno, jo començaria dient que amb el repàs que has fet i amb el que es va parlar durant les presentacions, insistir en que totes aquestes problemàtiques en realitat són una qüestió de drets humans. Les problemàtiques que estan aquí, les coses que preocupen, estan o són directament o estan relacionades amb drets reconeguts en la legislació internacional i a la Constitució espanyola i a la normativa local de Barcelona, i que com a administracions públiques no es tracta només de respectar el dret, sinó de crear les vies perquè la garantia sigui plena, i és una obligació de l'administració pública. Llavors, efectivament, com deia la Marifé, s'ha de reivindicar i fer complir aquesta obligació de l'administració pública. Llavors, els problemes de l'edatisme repercuteixen en una manca de garantia real i d'accés real als drets de les persones grans, i això, insisteixo, que és una obligació. Després, bueno, per comentar una mica que la Sacramento va fer esment de l'informe de l'Observatori de les Discriminacions, que teniu a la taula un exemplar d'aquest. Això és un resum executiu, però el document és més gran, està també disponible online.
Ara estem preparant el quart informe i la idea és que recull informació tant de la tant municipal com de diferents entitats. Recentment estem també ja col·laborant amb el Consell Assessor per recollir informació quantitativa i qualitativa sobre les discriminacions que tenen lloc a la ciutat, però tenim un problema de molta manca de denúncia i un desconeixement de les eines de denúncia i necessitem realment tenir aquestes denúncies, conèixer els casos per poder oferir també les possibles solucions. I en aquest sentit, la pregunta que se'ns feia era la via principal a nivell de la ciutat de Barcelona per denunciar situacions de discriminació, que seria l'Oficina per la No Discriminació, que està al carrer Ferran 32, i és una oficina que aquest any farà 25 anys, però en canvi és poc coneguda encara. Llavors, bueno, és una oficina que ofereix servei tant psicosocial com jurídic i de mediació quan és necessari en qualsevol eix de discriminació, incloent l'eix d'edatisme. Hi ha una persona dins de l'equip que està especialment enfocada en aquest tema i d'aquí podríem, o sigui, per exemple, aquesta experiència que has comentat de l'Imserso, clar, això no té un recorregut, diguem, judicial, no, però seria una cosa que si un té ganes podria anar a l'Oficina per la No Discriminació i explicar, mira, ha passat això, jo m'he sentit discriminada perquè en principi hi ha esta oferta perquè jo pugui gaudir del meu dret a la cultura, a l'oci, etc. i no ho he fet a gust perquè ha passat això. I no té això no tindrà una multa, no hi haurà un recorregut judicial, però potser sí que hi ha una conversa ferma des de l'oficina amb l'agència que organitza això, amb l'Imserso, i hi ha un procés de dir de presa de consciència amb aquesta persona que ha fet aquests acudits i potser el proper dia no ho fa. Que, bueno, també us convido a fer ús d'aquesta eina de denúncia i, evidentment, també altres coses que sí que tenen un recorregut administratiu o judicial, depèn de la situació que sigui. I després, bueno, a banda d'aquest servei municipal, pues el propi Consell Assessor podria ser un espai per comunicar situacions de discriminació o, bueno, cada servei o cada entitat acostuma a tenir també fulls de reclamació, etc., on un problema de discriminació per edatisme podria ser motiu per posar aquest tipus de queixes. I crec que ho deixo aquí. Gràcies. Yo me llamo Felipe Alejo Espinosa, soy representante del grupo Libérulas, que depende del Centro Boliviano Catalán, de aquí de Cataluña. En concreto, mi grupo anda un tanto preocupado con respecto, por ejemplo, a la pensión no contributiva que muchos de los mayores hacen acreedores por cumplir ciertos requisitos en este propósito. Lastimosamente, los inmigrantes que llegamos aquí a este país no podemos cumplir, por ejemplo, con una exigencia de las autoridades para esta pensión no contributiva, como es tener 10 años de residencia legal, ¿no? Es más, estar empadronados y tener documentación. Consiguientemente, esta situación preocupa, ya que por esta situación también, repito, no podemos acceder a un trabajo digno porque existe este problema de la edad. Cuando una persona inmigrante tiene ya arriba de los 45 años, no puede tener un trabajo digno para poder cumplir con ciertas exigencias. Tampoco podemos acceder, por ejemplo, a un alquiler de un piso. En fin, es complejo el problema que tenemos los inmigrantes que llegamos a este país, repito, y no sé, tal vez en este sentido habría que sensibilizar concretamente a la población y fomentar su integración en los centros y otros programas para la gente mayor a través de un programa de acogida y también promover iniciativas de viviendas compartidas. Entonces, esto es lo que yo podría manifestar en cuanto a la preocupación que tiene el grupo Libélulas y espero de que de alguna manera se considere esta ponencia. Muchas gracias. Vamos a ver, a pasar el micro. Qualsevol persona que vulgui parlar, aportar, podeu anar aixecant les mans. Per allà hi ha una
i us anirem passant el micròfon. I si podeu dir el vostre nom i d'on veniu. Sí, hola. Soy José González. Represento a la Plataforma Unitària de la Gent Gran en el Consell Assessor de la Gent Gran. Y el tema en el cual hoy se ha tratado, que es el edatismo, nosotros tenemos un punto de vista en el grupo que hemos debatido, un punto de vista un poco peculiar en tanto y en cuanto los derechos están reconocidos, como se ha dicho, desde la fila cero, pero que no se llevan a cabo. Y no tenemos esa vía real para que esto se lleve a cabo. Hay montones de derechos de ciudadanía que tenemos reconocidos, pero que están quedando en vía muerta. Y siempre se dice, y es cierto, que los derechos que no se ejercen se van perdiendo. Y esto es una preocupación que tenemos que tener como personas mayores. Tenemos que tenerla porque realmente acabamos de salir de una serie de condicionantes en el cual no hemos visto involucrado con el tema de la pandemia, en el cual hay más preguntas que respuestas. Ha visto situaciones muy difíciles en las residencias y en los centros de día que de las administraciones no recibimos todavía respuesta. Por lo tanto, me parece que tenemos derecho a saber qué ha sucedido y por qué ha sucedido. ¿Por qué se ha dado una serie de preferencias y no preferencias en función de la edad en la atención de la salud? Estas son cuestiones que nosotros vamos, aunque no la hayamos hecho una pregunta directa, sí que ha salido. No hemos resistido a tener que apuntar dos preocupaciones en las cuales hemos hablado de las preocupaciones de la movilidad, que es otra situación que creemos que hay una cierta discriminación, y ya no tanto por discriminación desde el punto de vista de las personas mayores, sino desde el punto de vista de la ciudadanía. El concepto de ciudad transversal y no un concepto circular aleja los servicios de las necesidades. Se estaba apuntando, creo que era Mariela, lo apuntaba directamente. Es un sentido claro de discriminación. En tanto y en cuanto las personas mayores, las no mayores también, pero las personas mayores tienen más dificultades para desplazarse fuera de su entorno natural, de su entorno en el cual necesita servicios de todas clases, desde el punto de vista de la salud, desde el punto de vista de las entidades bancarias, desde el punto de vista administrativo también. Es decir, esto es una cuestión que si de manera generalizada hay discriminación hacia un cierto segmento de la sociedad, las personas mayores lo sufren mucho más en su piel, mucho más directamente, ¿no? Y también habíamos apuntado ese concepto de la ciudad circular, ese concepto de acercar todo, como un todo realmente. Y creemos que esto es algo que debe de impregnar la transversalidad del discurso cuando hablamos de discriminación, Y luego apuntábamos también el tema de la ley integral como propuesta. Pero no una ley integral para tener una ley más. De esto ya tenemos. Una ley integral que no solamente tenga el recorrido legislativo, sino el recorrido real de llevarla a cabo, con las normativas y los recursos económicos que sean necesarios para que esto sea verdad. Insisto, podríamos seguir hablando, pero quiero dejar también espacio para que otras personas y otros puedan intervenir. Gracias. Sí, més no. Des de les coses que s'estan plantejant, tenim que anar a veure una última part que queda, que seria per nosaltres lograr. Hem parlat de la llei integral, s'ha parlat, mitjançant la Mireia con l'altra companya de València, s'ha parlat de com estan i les garanties que tenim a la llei. Penso que una de les coses que tenim que tenir ben clara és estem parlant, i és bé, estaria bé que vingués una llei integral, però mentre no ve, perquè estem parlant fa 8 anys de la llei integral, mentre que no ve, no s'apliquen. Tindríem que arribar a aquest punt d'exigir a les pròpies administracions al revisar totes aquestes situacions, el que en aquell cas, com el cas d'una llei sobre les persones grans,
el que s'hauria de fer en tot cas, que seria més ràpid modificar algun dels apartats que no siguin, però quan a mi arriba al jutge i a totes les persones, a tots els professionals que tinguin aquesta consideració envers la gent gran, a l'edatisme, les pròpies persones que estan dintre les administracions o dintre de qualsevol ens, tenen que tenir-ho ben clar. Si un jutge li entra una persona maltractada, que és una persona gran i que no pensi mai, és que era el seu fill i potser s'ho mereixia, que no arribi a pensar això mai. Són aquestes coses que mentre i tant la llei no es posin en marxa, mentre i tant allò no arribem, tenim que demanar que es vagi modificant aquesta situació. Tenim que demanar també els temes climàtics. L'Agenda 2030 parla moltíssim. Però recordeu que van tenir que intervenir per NAS el propi Consell a reclamar que l'Agenda 2030 de Barcelona i de la Generalitat de Catalunya es tingués en compte les persones grans. És que sense tingui en compte, ja no solament quan parlaven, i és cert que parlen del tema de la participació, que no solament sigui el debat, que sigui resolutiva la participació, que són tots els punts, en tots aquells llocs que s'estan prenent com a decisions les pròpies administracions, pensin en les persones grans. Si mireu qualsevol dels documents que s'han sortit por ahí últimament, fan referència a tots a les persones grans perquè es necessiten potser per les eleccions o les votacions, però són dos referències, però ja no es tracta de les persones grans com a tal pròpiament per les seves cuites, sinó perquè, bueno, tindrem que fer. Aquesta és una part que tenim que fer molt clara. No solament el que ja demanem, sinó que el que està s'actualitzi i es modifiqui tot el més ràpid possible per arribar allà. Hi ha diversitat i una de les coses, parlaves sobre l'incens, formo part del Consell Estatal de les Persones Majores i les aportacions. Recordeu que estem dintre el Consell Assessor de Barcelona, però això no treu que el dia que fem les conclusions demanem que les altres administracions, l'Ajuntament sigui portant veu del Consell i a més les altres administracions facin també el que els pertoca. Perquè el problema de les competències de les pròpies administracions es deixa fora. Ah, no és competència meva, això és de l'altre. No, són competències de totes les administracions mantenir els seus administrats i veure el bé dels seus administrats. No es pot lliurar ninguna, però com tenim que fer-lo, seria bo el recordatori amb aquestes situacions. Jo us demano, quan parlem de tots els temes que estem discutint, que són prou interessants, que tingueu aquesta visió també, que tenim coses que encara es poden fer, que encara es tenen ahí, que no tenim més que complir-les i que tenim que exigir-les. No solament pensar en el futur, sinó ja ara, a lo mateix, ara posar-lo en marxa i després el futur vindrà com té que venir i com volem que sigui. Buenas tardes. Yo propuse lo de la bolsa de habitatge porque tengo varios años tratando de captar un piso, porque lo que recibo es una pensión no contributiva. Pero ¿qué pasa? La abren solamente lunes y martes. Pero hay que ser un súper informático para tú poder captar un piso, ya que son segundos que la dejan abierta. Y es imposible, y más para una persona mayor. Así es que si podríamos ayudar un poco para que las cosas cambien. Porque de verdad es imposible que una persona mayor pueda acceder a un piso a través de la bolsa de alquiler de habitacha. Es imposible. Muchas gracias. Vale. Sí, jo també deia, aportava de l'oficina de la no discriminació, potser també és algo que es pot traslladar allà. En general. Sí. 2 minuts. Això és un espai web, diguéssim, on surten les ofertes de pisos de lloguer social. Que per començar, el lloguer social és bastant car, diguéssim. Tampoc és que siguin... Porque esa bolsa viene de personas dueños de... Sí, que posen la seva... que el ayuntamiento le da beneficios, como por ejemplo le bajan el IBI, sí, y otras cosas. Sí, pero la cosa es que... Realmente. Sí,
No, no és que el pis sigui social, és veritat el que dius, no és que el pis, sinó el preu del lloguer, exactament. Bueno, la qüestió és que apareix, se publica i és el que diuen, no? En res ja estan agafades la cita per la visita i per sol·licitar el pis. I llavors no et dona temps, no? És així, oi? I no, clar, entonces la qüestió és molt pràctica i molt de l'oficina de la no discriminació és una cosa súper concreta, no? O sea, si aparece, pues que no aparezca dos minutos, que lo dejen más tiempo y que amplíen la lista para que las personas puedan visitarlo. Sí, em dic Teresa i vinc per la Federació de Pensionistes de Comissions Obreres. Aviam, nosaltres aquí hem estat discutint una miqueta el fet de que ens falta educació sobre el procés d'envelliment i això va molt, molt ajuntat amb l'acceptació de la bellesa individualment, no? En les exposicions que ha fet la doctora Sacramento hi ha hagut una frase que me l'he apuntat que m'agrada molt, que posa poner en valor l'edat. Si posem en valor l'edat, jo crec que va molt lligada a l'educació que tenim o l'educació que ens donen de l'envelliment. I el model de societat que tenim no es dona aquesta educació, tot el contrari. I jo ja concretament també hem estat parlant de la salut pública. La salut pública a les dones, i dic les dones, a partir dels 70 anys ens tracten de velles, ja no de grans, de velles. Perquè ja no ens fan revisions de ginecologia, ja no ens fan mamografies, ja no ens fan... Jo no sé si els senyors els diuen que la pròstata ja no es mira a partir d'una edat, això no ho sé perquè no sóc senyor. Per tant, a partir dels 70 anys o una de dues, o li dius al metge, fantàstic, a partir dels 70 anys no em feu proves, que bé, ja no em posaré malalta. I això no va així, vull dir que ens tracten de velles. I ens tracten de velles per tu, també s'ha dit aquí, no? Ja que vingui amb una filla, vingui amb un fill, que li explicaré amb elles. Escolta, a mi no li he d'explicar res amb ella. A veure, jo he de preservar la meva intimitat i la meva personalitat. És a dir, que tenim un model de societat que no ens acompanya. O sigui, estem dient de fer-se gran, però és que ja el model de societat ens tracta de grans. I una de les coses que s'ha dit molt aquí és la bretxa digital. La bretxa digital. Hi ha molta gent gran. És que clar, defensen els seus interessos, però no defensen els interessos de la gent, no els defensen. La bretxa digital, què passa? Que hi ha molta gent gran que no en sap. Bueno, doncs ja vindré amb la meva filla, ja vindré amb el meu fill, ja vindré amb el meu gendre, tal i que qual. Això ha donat a que entri gent a la intimitat de les persones que han entrat a la seva privatització de vida, perquè com que no ho sé fer i no ha de fer, no ho pot fer d'una altra manera, ja ho farà la meva jove, la meva filla, qui sigui. És a dir, tenim un model de societat que no ens fa estar bé, no ens fa estar bé. Vull dir, realment ens ho hem de creure de que estem bé, però és que t'estan dient, inclús estan bé, t'estan dient no, vostè és gran. O sigui que o canviem el model de societat o ho tenim molt malament. Li passo. Sí. Hola. Bueno, jo vinc també de la Federació de Pensionistes de Comissions. A veure, és un tema que no l'hem tractat amb el nostre grup, però que la companya que ha parlat de l'inserso m'ha fet pensar molt, no? Perquè ens hem trobat amb el tema del llenguatge. O sigui, el llenguatge és un element clau del concepte que aquesta societat té de l'envelliment. L'envelliment és una cosa vella que qualsevol cosa val. I qualsevol cosa val vol dir qualsevol llenguatge, qualsevol acudir masclista, etc etc. Però el problema jo crec que no és de la persona que t'acompanya en aquest viatge, que pot dir, bueno, com són gent vella, pues qualsevol, els tindré entretinguts i entretinguda. Jo crec que a l'inserso, que és públic, és l'administració pública, sí que hauria de tenir cura d'aquestes coses
i jo penso que hauria de tenir un protocol en el que les persones que fan de guia de l'Inserso i que totes les agències de viatges que col·laboren amb l'Inserso haurien de tenir aquest protocol de bones pràctiques quan s'adrecen a una persona gran. Perquè és veritat, són persones velles, són persones grans, però són persones que han estat socialment, laboralment activa i estan socialment activa. Com deia, no sé qui deia, són velles, però no són tontes. Vull dir, només de dir això. I allò que comentava la companya, ens hem trobat, ho dic per experiència pròpia, pel que ens hem trobat, i no se tracta de que tu fessis a nivell individual una reclamació, sinó que es tingui en compte que el llenguatge i el tracte és molt important i va en la línia que comentaven aquí d'una educació per conèixer tot el que és un procés d'envelliment. Hola, jo sóc en Ben Martín de l'Agrupació de Jubilats de Metges de Catalunya i volia incidir, portem tota la tarda parlant de l'edatisme, però a nivell social l'edatisme és un perfecte desconegut. Si sortim al carrer i comencem a preguntar el que és, ningú sabrà el que és l'edatisme i què és el maltractament de la gent gran. Un dels punts que es posa en aquesta llista és l'educació. La meva pregunta seria si el Consell de la Gent Gran d'alguna manera pot fer, organitzar, fer pressió a l'Ajuntament, a alguna banda, per començar a fer conferències, cicles de tractament a nivell de les escoles, possiblement a nivell de batxillerat o potser de primària, tot això s'hauria d'estudiar, perquè periòdicament es vagi ensenyant als que estan creixent ara què és l'edatisme i com es pot començar a tractar i moderar. Si ensenyem amb ells el que és, segurament d'aquí 30 anys estarem molt millor. Hola, soc Maria Cinta Requesens. Mireu, aquest tema de parlar de gent gran, a mi fa molt temps que no hi entro amb això de gent gran. Som tots humans, som tots persones. El mateix que no voldria que es digués homes i dones, sinó persones. I la gent gran tenim pràcticament les mateixes necessitats que els joves, o viceversa. Llavors, el que deia aquest senyor, l'educació per sobre de tot. Si hi ha educació, tindrem convivència totes les edats. Educació, educació i educació. Però també s'ha de sortir educat de casa. El col·legi fa el seu paper, però a casa ja s'ha de sortir educat. Llavors no tindrem tants problemes. Arriba un moment que dius o educació o multa. Quan no es guardin uns preceptes, multa, no hi ha més. I això sona molt arcaic, però és que d'alguna manera s'ha de complir. Lo de les legislacions, lleis, tot, molt bé, però després vigilar-les, fer-les complir. Què et diré? Per la gent gran, els carrers de molta pendent, ascensors, escales mecàniques, quantes vegades es revisen? L'incivisme fa que moltes vegades no funcionin. Ascensors espatllats, escales que les paren expressament. Coses d'aquestes no cal anar traient lleis i reunions i reunions, no. Un cos un cos policial secreta, per exemple, volten per altres temes, en canvi, per fer complir incivisme, no. O almenys molt poc. Això que deia aquesta senyoreta, el tema de la gent gran amb els col·les, intercanviar, diguem, experiències. Fa molts anys que es fa. Jo he estat de voluntària en un institut per fer gimnàs, ja veus tu, però ells ens ho feien fer a nosaltres. Que treballar-se les coses es treballen, però s'ha de mantindre una continuïtat i un control. Un control perquè es portin a terme. Mira, amb aquella senyoreta, la Montse, vam estar a un hort urbà. Ell estava allà i jo hi vaig anar a veure. Tu saps quina ensenyança es pot treure d'un hort urbà? Per la gent gran, no, per tothom. El que
el que reuneix de coneixements i de participació era una cosa envejable. Vull dir-te que haver-hi coses ja hi són, si no ens falta anar afegint, sinó que es compleixi i que es faci complir. Però educació, educació i educació és la base. Ah, volia fer esmena d'una cosa que em toca directa perquè tinc molta família. Això que dieu de pujar i baixar d'autobusos pels cecs, pels sords, no es parla mai d'una cosa que sembla que no existeix, el daltonisme. Vas a un hospital i a la millor si ratlles, vagi per la vermella, vagi per la verda, per què no hi ha números també? Ja no és de vells o joves, és de qui no veu els colors o els confon, els ajunta. Pues als hospitals, quina feina tan gran és posar un número a cada color. Color, val, que segueixi, però a més números, o lletres, o vocals, o el que sembli. Vull dir que quan hi hagi una millora, que sigui general, quan hi hagi un canvi, que sigui general, són persones. I això és el que ens ha d'entrar al cap, que hi ha limitacions, però a totes les edats. Limitacions o manques, o diem-li com vulguem. Jo estic a favor d'això, que hi hagi igualtat, no només de sexe, sinó d'edat també. Perdoneu, perquè la meva veu no dona per més. Bé, soy Lucas Juan, represento el Casal Campaguera y por un parte del Consell Assessor de la Gent. Yo solo quiero decir dos cosas. Que hay que tener en cuenta las frases que a veces nos dicen a los mayores que a mí me molestan mucho. No te quejes porque los hay peores. Bueno, esto me lo dicen a mí desde que tengo su razón. Pero a la gente mayor se le dice mucho esto. Y la otra es que, bueno, ¿y ya para qué quieres esto? Y si vas a sanidad, te dicen, bueno, es que ya con la edad que tienes, ¿ya a qué aspiras? Gracias. Hola, bona tarda. Soc en Jordi Gonyi i vinc de la Casa de la Premsa del Poble Sec. En primer lloc, agrair a aquella senyora que parla del daltonisme. Jo soc daltònic. I a vegades en els consells de barri o així, bueno, si no ho sabeu, els que som del daltonisme, és la confusió de colors. I que a vegades la meva dona em diu, com vas vestit? Si jo no conjuga. Diu, pues vale, pues sí, però per a mi sí. Aleshores, el que hem d'anar reivindicant aquest tipus de coses. Jo m'he trobat en consells de barri que ens han fet unes presentacions molt maques de PowerPoint o així, però, clar, jo no m'enterava de res perquè tot era per mi el mateix color. Aleshores, aixecar la mà, reivindicar i a la propera reunió que s'ha fet el passat el mateix document, el districte ha fet la rectificació oportuna i els colors són perquè es poden entendre. Volia dir diverses coses més. Referent, abans el regidor ha parlat de la bretxa digital, però se ho hauria de fer mirar, perquè és el propi ajuntament que crea barreres. Tens que entrar en qüestions digitals, firmes digitals i tal, i clar, hauríem de vegades tenir alguna petita porta per poder-ho fer a mà, les coses. Si no, hi ha gent que es despenja. Després, quan heu parlat aquí dels bancs, no només que tinguin respall, sinó també que tinguin braços, perquè a la gent que ens costa caminar es va molt bé tenir uns braços per poder aixecar-se. Jo no sé si el Consell Assessor de la Gent Gran podria parlar amb el mobiliari urbà i que aquest tipus de coses, que són molt barates i pràctiques, ho tingués en compte, perquè a vegades te surten, és que el disseny d'aquesta plaça va millor això. No. No volem places de disseny, sinó coses útils, que vull dir que la gent es pugui fer servir. Després, el tema de la vivenda, a nivell ens falta més vivenda protegida o més vivenda de caire social. I a l'oficina de la no discriminació, no sé si està la persona que està, ha marxat, a lo millor aniria bé de que anéssim pels barris, és a dir, de que, per exemple, hi ha experiències de que han vingut d'altres oficines als barris, perquè a vegades anar al centre, al carrer Ferran, doncs, a millor ens costa anar-hi, no?
doncs el millor seria l'administració que es n'és descentralitzant. Val, ja està. Respecto a los repasabrazos, he de decir que yo fui invitado al Triángulo Ferroviario ya hace un tiempo y precisamente en los nuevos metros que están fabricando ahora llevarán, en, sobre todo en los asientos de personas con movilidad reducida y para mujeres, ¿verdad? Llevarán repasabrazos. Lo he pedido y creo que ya he ido a la escuela de diseño y me han enseñado todo esto. Al mismo tiempo, en las paradas de autobús, bancos y en las paradas de metro. Yo creo que se está adelantando. De todas formas, es un problema, ¿eh? Y bancos bajos. Sigue siendo un problema. Sí, moltes gràcies, Josep Villarreal. Jo vinc del Consell Municipal de Benestar Social. Jo volia apuntar una reflexió de la primera ponència que hem tingut que crec que val la pena o que per mi és interessant de retindre. I és quan ens han dit que una de les dimensions de l'edatisme té a veure amb les relacions amb el poder. Llavors, arrel d'aquesta reflexió, jo crec que hem de ser conscients de quina és la veritable participació que tenim nosaltres en la governança de la nostra societat i quin és el compromís que nosaltres som capaços d'adquirir sortint de la nostra zona de confort per implicar-nos en la governança. O sigui, una mica la reflexió de no tant com ens veiem o com percebem que ens veuen des de fora en la percepció de l'edatisme, sinó quin és el paper que nosaltres podem jugar per donar sentit ple a la dimensió de la relació amb el poder. Aquesta era la meva... Jo crec que tenim un gran recorregut, eh? I després pues, no ens hi fixem si hi ha regidors grans o no hi ha regidors grans, quin és el valor que s'hi posa, com s'hi posa, com es manega això. Jo crec que aquí tenim molta, molta, molta cosa a fer, perquè som molts i som molt bons. Hola, bona tarda. Jo sóc Anna Lemkov, que treballo a l'Ajuntament, a la Direcció de Drets de Ciutadania, i bueno, i també treballo en el Consell Municipal d'Immigració. Llavors, bueno, primer contestar, perquè la Direcció de Drets de Ciutadania també penja a l'Oficina per la No Discriminació, i contestar el tema que preguntaves abans del tema territori, de descentralitzar l'oficina, també dir que ara s'ha creat un punt d'atenció a Trinitat i que es farà un ascens i que la idea és anar descentralitzant, però clar, això és poquet a poquet, però s'està treballant. Llavors, respecte al tema de que ha parlat abans el Felipe sobre immigració i gent gran i discriminacions, enfatitzar el tema de que en el cas de les persones migrades, el tema de la discriminació intersecciona amb altres eixos i repercuteix en temes, doncs, com ell ha dit, accés a la salut, accés als serveis sociosanitaris, la dependència, etc. I dir que des del Consell Municipal d'Immigració el 2019 es va treballar com a tema de l'any el tema de gent gran i envelliment. I es va fer una sèrie... De fet, es va treballar també en col·laboració amb el Consell Assessor de la Gent Gran. Jo encara no hi era en aquell moment, per tant, no puc entrar molt en detall, però sí que es van fer coses bastant interessants, com per exemple una investigació on van entrevistar a moltes persones migrades i grans. I en aquest cas... d'aquest informe van sortir unes propostes que després definiré amb cinc grans eixos i també es va col·laborar amb el Departament de Gent Gran, amb el Departament de Participació Social, etc. I es van fer com sessions informatives per les entitats d'immigració sobre quins equipaments i serveis i entitats de gent gran hi ha a la ciutat. Crec que va ser bastant profitós. Penso que sentint aquesta sessió que crec que tindria que tornar a reprendre perquè es va fer aquella feina i es va quedar aquí. Llavors, només dir que de l'informe que es va fer es van elaborar unes quasi 40 propostes que també es van quedar allà, però que ara simplement repassaré d'aquestes, no les diré, o sigui, són moltes, però només diré que es van dividir en eixos de treball i posaré l'exemple d'un
una proposta per cada eix i que penso que, no sé, hem estat parlant i potser podríem tornar a reprendre el tema en algun moment. Bueno, aquests eixos són impulsar la garantia de drets amb propostes com posar en pràctica polítiques i programes de promoció i atenció a les persones grans que garantitzin l'equitat en el reconeixement de drets i que considerin les especificitats de la diversitat cultural i la condició de persones refugiades o migrades amb un enfoc no colonialista. Després, l'altre eix era el dret a la ciutat i el gaudi dels recursos en igualtat de condicions, envelliment actiu i convivència, amb propostes com, per exemple, també analitzar la demanda de les persones grans migrades amb la fi també d'oferir activitats que també els interpel·lin, no?, i els interessin, per saber, no?, quins són els interessos, promoció i cura de la salut, amb propostes com, per exemple, que es compensi la falta d'accés a drets i accés a recursos de les cures de la salut per raons administratives, com, bueno, que es compensi, no concreta com, però això és el que s'ha d'aterrar. Preveu prevenir l'exclusió amb propostes com promoure una reflexió sobre el procés d'envelliment amb la planificació del projecte migrant, considerant diversos factors com la salut i les jubilacions i a través d'un treball amb les entitats i col·lectius de migrants i, bueno, i una mica de recerca o seguir amb recerca amb propostes com generar producció de dades estadístiques sobre l'ús i els recursos dels recursos i serveis a les persones grans migrades per conèixer la realitat i preveure una futura demanda. I bàsicament seria això, però penso que és un informe molt interessant que estaria bé treure del calaix i, bueno, ja que esteu fent propostes, doncs veure si hi ha alguna que es pugui incloure. Ja l'última paraula i ja el tancament. Simplement per contestar, educació i formació és el primer que es necessita perquè puguem entrar i puguem anar. El treball que es fa al Consell el transmeteix directament i ho serà la conclusió d'aquesta sisena convenció que transmitirem a tota l'administració, no solament al govern, sinó a tot el consistori municipal, perquè prengui consciència de tot això que estem discutint i que estem dient. Entre elles, que tinguin clar que els agents tenen que ser còmodes perquè la gent necessiten seure. No anem a prendre la fresca solament, al mateix temps s'asseure i a descansar. En Martí feia referència a què fa el Consell, la seva competència, o diguem-ho així, nosaltres som el Consell Assessor. Estem a disposició de l'Ajuntament perquè expliquin i nosaltres sempre se n'anem una mica més enllà i no solament som assessors, sinó més o més reivindicatiu i demanem moltes coses. Una altra cosa és que nosaltres recomanem a les entitats que tenen que fer o que no tenen que fer. Sí que recomanarem, com veieu, a les coses aquí a l'administració, que és el que tenen que fer per arribar a les coses. En principi, no gosso que nosaltres siguem el Consell, sigui aquest ens que té que dir-li a les entitats el que té que fer, però també gosso dir que la gent que està participant, les entitats que estan participant, si són capaços entre tots de que reflexionem aquesta situació i els comencem a treballar algú, serà el que es podrà decidir dintre el Consell. En moment no té previst el Consell anar a explicar-li a les entitats el que tenen que fer perquè no gosso, bueno, no és la missió del Consell, però sí, si totes les entitats treballant dintre el Consell decidim fer algunes coses, se faran allò que es decideixi. I fora bo la idea perquè crec que és prou interessant que es dugui a terme. Gràcies. Doncs moltes gràcies per haver estat presents. Ha sigut una jornada molt rica. Hem parlat de molts temes que tenen a veure amb l'edatisme. Alguns els tinc aquí apuntats. Per exemple, l'edatisme el trobem en molts àmbits de la nostra vida. I també a dins nostre, no? Hi han sortit exemples des de l'Inserso a la sanitat pública en primera persona, no? Exemples en primera persona, el llenguatge, els acudits, no? Com fem per identificar-los? Tenim l'oficina de la no discriminació, no? És un recurs que tenim a l'abast per poder anar allà i denunciar. Dèiem per aquí, tenim drets, però no els complim. Els hem de complir, ens hem d'empoderar per poder-los complir. Necessitem lleis que es facin complir, que es puguin també controlar. Ok. S'ha parlat també que la gent gran no és un grup homogènic, que hi ha una gran diversitat,
que cal formació, activitats intergeneracionals i totes aquestes altres propostes que han sortit. Així que moltes gràcies per parlar, per estar aquí i per participar, i ens veiem a les properes activitats. Gràcies.